Gràcies per venir. Avui tenim els NUC, Amadeu Santacana i Humberto Biotto, i el Manel Gausa, de Gausa Rabó Actar Arquitectura. I, a veure, en principi entenc que tots els coneixeu. Molt per sobre, el Manel Gausa va ser, bueno, actualment és dint de l'IAC, és professor a Gènova, va ser professor a l'ETSAP, director de Quaderns, fundador de Metàpolis, fundador de l'IAC, vaja, i me'n deixo, espera, perquè, fundador d'Actar, editor, articulista, crític, teòric, etc. Avui per això està convidat, no en tota aquesta faceta crítica que normalment és en la que potser el coneixem més o l'hem vist més o hi ha hagut més difusió, sinó en la seva tasca professional. El Manel té com tres potes, no? com altres estudis d'aquí, de docència, teoria i pràctica, i a mi m'interessava, doncs, també per canviar una mica el format habitual, no? Doncs, sentir-lo parlar de la pràctica, que jo sé que li apassiona i que és una cosa que disfruta, no? I juntament amb el Manel pensava que l'equip d'una generació una mica més jove que podia encaixar perfectament i que crec que encaixa perfectament és el dels NUC, que són l'Amadeu Santacana i l'Humberto Biotto, avui ens parlarà l'Amadeu, que d'alguna manera tenen una actitud molt similar a la del Manel. Primer, que l'Amadeu, per exemple, va treballar a Actar ja fa molts anys, va coincidir també a Quaderns. I l'Humberto també, no ho sabia. Amb l'Ignasi, no? Molt bé. Va coincidir a Quaderns en una etapa on justament va ser on els vaig conèixer, jo també vaig coincidir en la mateixa etapa amb ells dos. L'Amadeu és professor al Vallès, també ha tocat temes d'edició, també amb Actar i amb altres, amb Fissures també, no? Amb el Federico Soriano. L'Humberto va estar amb els Miralles, és a dir, hi ha tot un món inicial que és comú i on s'entrellacen, doncs, molts moments, però a més hi ha una actitud que és difícil potser d'explicar en quant a les obres, perquè és més una actitud personal, no? Jo, com que els conec, veig moltes coses en comú, no? Com una voluntat molt propositiva de les coses, aquesta manera de veure el món multiescalar, no? De no quedar-se només amb el detall o només amb la gran escala, sinó de ser capaç d'anar d'una cosa a l'altra, etc. No? I el que no sé és si en les obres també hi ha també aquesta similitud que diguéssim que en la vida és tan evident, no? Els NUC ens explicaran un institut, una obra de fa 4 o 5 anys, més o menys, sí. No? Més o menys. I el Manel ens parlarà del projecte Sociòpolis. Comencem amb l'Amadeu, de NUC, i després el Manel. Moltes gràcies. Vale. Bueno, moltes gràcies, Eugeni, per invitar-nos aquí. Bueno, he dit aquí, no? I a més amb tu, que et coneixem, no? Fent aquí de parella amb el Manel. Vull dir que estem supercòmodes, no? Bueno, per explicar, abans de res, sí, us explicarem com una història avui en 30 minuts, que és això de com resumir. L'Eugeni ens va demanar, heu d'explicar un projecte, no? Que a vegades expliquem altres coses, el que sigui, ens vas demanar un projecte. Nosaltres explicarem el projecte de l'IES Manuel de Pedrolo, bàsicament de l'ampliació, que és un projecte que ens ha costat 2.172.960 minuts. No? I us era com, des de que ens van fer l'encàrrec fins que vam tancar l'obra, que són 4 anys i mig, com explica això en 30 minuts. No? Llavors el que farem no és explicar el projecte d'una manera, diguéssim, com l'explicaríem, no? Explicant les fases del projecte, com van evolucionant, sinó dins d'aquests minuts, dins d'aquests 4 anys, coses que han anat passant paral·lelament pel despatx, diguéssim, i quins són els interessos que nosaltres hem tingut, que no vol dir que siguin les coses que després hi són, sinó interessos que hem tingut i que paral·lelament, és a dir, com explicar el context temporal d'aquest projecte, no en el context físic del projecte, sinó temporal dins de l'estudi, no? Amb quines coses s'ha anat creuant això. Per tant, igual que aquesta imatge del Hiroshi Sugimoto, no? Que el que fa és condensar amb un fotograma, no? 170.000 fotogrames,
que això el que fa és una foto d'una pel·lícula sencera, o sigui, dispara l'obturador quan comença la pel·lícula i quan ja el dient tanca l'obturador i per tant queda tota la pel·lícula en aquesta imatge en blanca, no? I com posar tota una pel·lícula dins d'una imatge, intentarem com posar 2 milions de minuts, no?, en 30 minuts, que és aquesta imatge, que segurament es veuen moltes coses, com aquí, del que passa al costat i no es veu la pel·lícula, no? Igual nosaltres us expliquem coses que no veureu el projecte però es veu el mateix, no? Per presentar-nos una mica sempre ens tenim dues imatges, que són... aquesta és la millor imatge que tenim de l'estudi, que són un dibuix de cada projecte que ens han donat un premi en els concursos, vale? L'hem anat solapant i per tant és la millor imatge que hem pogut generar mai. O sigui, no des del nostre punt de vista, sinó des dels jurats dels concursos, els que ens han valorat positivament, no? I ens genera aquesta imatge completa, no? L'altra imatge que tenim, com per presentar-nos i per explicar-vos la situació concreta del projecte de l'IES Manuel de Pedrolo, és aquest diagrama que vam fer des del primer dia, diguéssim, que anem fent, que és anar posant els treballs que anem fent a l'estudi temporalment en funció de color taronja si són concursos, els projectes són de color verd, etcètera, etcètera, no? El temps, estrelles quan hi ha premis, finalització d'obres cercles, etcètera, etcètera, no? En aquest sentit, aquí es veu la trajectòria, no? I el que us explicarem nosaltres és aquest d'aquí, vale? L'IES Manuel de Pedrolo. I per tant, el que us explicarem és el context aquest que està passant en aquests anys d'aquí, no? Amb aquesta sèrie de coses. Com veieu, era una època, no?, fantàstica, 2005, on hi havia com molta activitat que semblava que no s'acabés mai i de cop es veu aquí com els encàrrecs, no?, han anat baixant en picat, no? També una altra manera com de conèixer, que la gent ens coneix, bàsicament és la... Som bastant coneguts com per perdre molts concursos. O sigui, la gent ens ha presentat ja diverses vegades com a perdedors, uns professionals de perdre concursos, no? Aquí es veu, diguéssim, bueno, no, en aquests 13 anys que portem hem fet 107 projectes, el 68% són concursos, el reste són encàrrecs. I de la part que són encàrrecs, com veieu, hi ha el 50% que són exposicions, vale? Que és el que ens hem dedicat. Bé, la història comença el juliol del 2005. Jo, de fet, estava en aquell moment en una terrassa al MACBA amb el David Lorente i l'Òscar Guayabero i em va trucar l'Humberto que havíem rebut un fax de Gisa que ens havien donat un... O sigui, no un premi, no era un premi, no? Que ens havien encarregat l'obra aquesta d'arreglar l'IES Manuel de Pedrolo, que és un institut a Tàrrega. No? Curiosament, hi ha una cosa que aquí no es demostra, diguéssim, aquest d'aquí, però hem guanyat, gairebé sempre podem demostrar que hem guanyat els concursos que no hem anat a veure el solar. Vale? És una cosa... És una dada que està allà, vull dir que aquesta teoria de que l'arquitecte va al lloc, s'empapa del lloc i guanya el concurs, no l'hem pogut certificar nosaltres i sempre ens passa al revés. Quan anem al lloc, no?, veiem coses que no hauríem de veure. El que teníem en aquest moment sobre la taula era un projecte d'una reforma d'un habitatge a Sant Sebastià, que és aquest habitatge aquí, un àtic bastant maco. Fèiem aquestes bestieses en aquella època per entregar un projecte, o sigui, el visat, per entregar-lo a l'Ajuntament, pujàvem i tornàvem a baixar a Sant Sebastià el mateix dia, no?, amb cotxe, nevant, igual fèiem, no?, com 10 hores de cotxe. Una altra obra que està aquí a Barcelona, un habitatge plurifamiliar de 3 habitatges, que actualment encara està així, des del 2005 va començar, evidentment no ens va pagar l'executiu, no va pagar la constructora, no va pagar res, i ara em sembla que ho ha comprat algú altre. I un projecte d'una reforma d'una Borja Poboleda, diguéssim, al Priorat, bueno, una història, no? L'encàrrec aquest ens ve d'una manera molt peculiar. O sigui, l'encàrrec és, en el nostre cas, és adequar un institut de 3.800 metres quadrats i arreglar un tema que tenien i posar-lo en normativa, diguéssim, acadèmica, no? Igual que en aquesta foto, ens va passar una cosa bastant similar. Aquesta foto suposo que la coneix tothom, no? Va sortir bastant als diaris, que és la foto del dia que van matar el Bin Laden, no? I és en el moment aquest que estan tots pendents d'això. Hi ha una cosa que nosaltres sempre ens ha inquietat, que és la imatge aquesta d'aquí. La Hillary Clinton, no?, que posa una cara horroritzada. El que més estrany és que aquesta és una imatge de la Situation Room que hi ha a la Casa Blanca, que és una imatge que no ensenyen mai, que és la imatge desagradable, diguéssim, no?, que és on prenen les decisions de veritat, no?, a la Casa Blanca. Però en canvi hi ha una imatge, ells van voler, Estats Units vol fer públic aquest moment, compartir-lo amb tothom, no?, quan maten el perill públic, però en canvi hi ha una imatge aquí que no es pot fer pública. I no sabem, ningú ha sabut mai qui hi havia en aquest document, no?, que era més important o més, diguéssim, inquietant
que la pròpia mort del Bin Laden, no? El mateix que en aquest quadre, no?, de Van Eyck, diguéssim, que si algú l'ha vist en real, no?, que tens aquesta imatge superconeguda, però que després, quan t'apropes, no?, en el mirallet aquest de darrere, apareix tota l'altra escena com d'esquenes, on apareix l'autor, etcètera, etcètera, no?, els curiosos que estan mirant, totes altres escenes, no? Elías Manuel de Pedrolo, que es troba aquí a la part sud de Tàrrega, sota el riu, era aquest institut, un institut de l'any 69, que era un institut bàsicament aquí de dues plantes, això d'aquí, i una zona de tallers d'FP en el seu moment. ¿Vale? L'encàrrec, que és això d'aquí, ens ve, diguéssim, per aquesta és la primera situació que ens encarrega, o sigui, l'encàrrec era tal qual, de fet, per això ens ho encarregaven els joves, no? Perquè en aquell moment els llistes importants anaven per uns o el que sigui, i els joves et donaven com una primera, un primer treballet, com ens deien, no?, que era arreglar un tema que tenien d'unes esquerdes, que és aquest d'aquí, no?, es veu clarament, i aquí ja vam sospitar una cosa molt rara, que era que el nostre aparellador, que és aquest d'aquí, no?, realment estava en una posició, això és casual, eh?, o sigui, la foto de la, no?, de la costurera, i ella estava al despatx del director amb la mateixa posició, una cosa raríssima, no?, com que havíem de descobrir aquí darrere alguna cosa més. Això era el menjador, fent una topografia bastant maca, no?, les taules, perquè estava clar que hi havia un tema aquí per sota que s'estava ensorrant part de l'edifici, no? L'estructura estava perfecta, però els en van sanar. El tema és que, mirant, de cop vam descobrir que a Tàrrega hi havia, dins d'aquest institut, hi havia un teatre, que és el segon teatre més gran de Tàrrega. Clar, això ensenyament, quan ens fa l'encàrrec, ens diu, teniu, heu de fer 3.800 metres quadrats i heu de posar el programa d'ensenyament per un IES de dues línies, és aquest, que són de 3.800 metres quadrats. Però, evidentment, no hi ha un programa d'un teatre dins d'un IES. I el tema és, com sabeu, això és al costat de l'institut, o sigui, l'institut està just aquí, ¿vale?, aquest carrer aquí, i just aquí hi ha el campament de tot el festival de la Fira de Tàrrega, i evidentment, des d'ensenyament, quan es va entrar aquí en aquest teatre, va dir, no, no, són 700 metres quadrats de teatre, és el segon més gran de Tàrrega, on es fan la meitat d'actuacions de la Fira, no es pot tocar aquest teatre. Per tant, la gran notícia va ser, hem d'ampliar l'institut 500 metres, però, no?, fantàstic. Llavors el que intentarem és explicar, sota cinc conceptes, molt ràpidament, de quins són cinc conceptes que han anat apareixent, diguéssim, en aquesta construcció d'aquests quatre anys, no? El que és exogen, el límit, concomitància, acció i ocultisme, no? Exogen, és a dir, allò que pertany des de fora del projecte, no? Com aquestes situacions que ens venen com el que hi ha fora del projecte, no? El que està en relació a una cosa, no en ella mateixa, sinó en relació a una altra, no? Aquesta és una imatge que vam trobar fa, això és del 27 de maig del 2011, i és una situació també molt interessant, que és el dia que estan desallotjant el campament de l'11M a Plaça Catalunya, no?, contrarrestat amb dues senyores que queden cada divendres al matí, això era un divendres al matí, queden sempre aquestes dues senyores a fer el seu cafè amb llet, amb sacarina, no?, la seva rutina, i aquest dia ja van notar que passava algo raro, no?, fa 8 anys que queden, i van veure que aquest divendres passava una cosa rara, no? Igual que aquest senyor de baix, el mateix dia, no?, que ell està dormint, diguéssim, a Plaça Catalunya, i per darrere van passant les manifestacions, els que es queixaven, els que desallotjaven, etcètera, etcètera, no? Aquesta, una altra imatge per explicar aquesta relació que hi ha entre dos peces, diguéssim, com s'estan com relacionant, no? Això és una pàgina que es diu Newsmap, d'un japonès, que el que fa és agafa de tots els països del món, agafa les notícies dels diaris digitals, les col·loca juntes en funció de si són internacionals, si són nacionals, si són esports, etc, etc, i els hi va donant un tamany en funció de les vegades que estan llegides en cada suport digital, no? Per la qual cosa va generant les notícies, ja no tenen interès només per elles mateixes, sinó en relació a la importància que tenen amb les altres, no? Això, que anireu veient els minuts, això és els minuts respecte a l'acabament de l'obra de Tàrrega, altres projectes que hem anat fent a l'estudi, i com tenien aquesta mateixa condició d'entendre les peces que fèiem en relació a coses que estan passant fora del projecte, no? Això és un projecte, un concurs a Sant Boi de Llobregat, on hi havia unes relacions amb unes peces exteriors, no? A l'arribar a l'institut, en aquest moment, la decisió que veiem, o sigui, que estem mirant, diguéssim, de l'ampliació, que era evident que aquella per aquesta zona d'aquí, per temes de tamany, era tot el que hi havia fora de l'institut, és a dir, els patis, no? Aquest era el pati on els professors sortien a fumar, aquest era el pati on tenien un hort que gestionava alguns alumnes i el conserge, un pati i una pineda, una pista pavimentada, aquí on juguen a futbol, i el pati dels més grans, els de batxillerat, que feien intercanvis amb els amics que havien deixat la batxillerat, a canviar coses aquí amb la moto, no?
era, i això era el que configurava, diguéssim, al final, la posició, no?, de com entendre aquests patis i com necessitàvem, entre aquests dos patis, eren bastant perversos, perquè és el que us dic, i això és real, hi havia aquí una situació d'uns de segon de batxillerat, no?, traficant, diguéssim, no?, petites mercaderies, i els altres pobres de primer d'ESO jugant a pilota aquí, llavors la pilota se'ls anava aquí, llavors vam dir, home, potser és el punt que hem de posar la peça, l'hem de posar col·locant un petit passatge, però que mantingui una certa aquí distància, no?, entre uns i l'altres, perquè cada pati agafi la seva entitat, no? Un altre concurs que havíem fet a Leganés, amb aquesta mateixa situació d'entendre el que hi ha fora de l'edifici, no?, allò exogen, era llegir, era un edifici d'oficines esportives, i era llegir dins d'aquesta espècie de construcció de ciutat dispersa, diguéssim, a través de blocs, llegir les distàncies màximes que hi havien des d'aquesta visió d'aquí, no?, i com generar un edifici on només s'obrís veient aquestes distàncies. I per tant el que faria és, no?, tu des de dins de l'edifici només veuries, no veuries cap edifici, només veuries com paisatges de llarga distància, no? Aquesta mateixa condició d'intentar entendre la llarga distància com una altra manera de llegir la ciutat encara que estiguis en contacte, no? Això és el Museu de Lleida, un altre concurs, on forçant moltíssim l'altura generàvem unes direccions cap a un altre lloc, no? En aquesta peça d'aquí, per tant, el que generàvem era un altre cop aquesta visió d'entendre com trobar on havíem de perforar, diguéssim, la peça aquesta de gimnàs, que això ràpidament es va convertir en la substitució al gimnàs que estava aquí, i per tant convertir això en aules i passar el gimnàs aquí, i com convertir aquest polisportiu amb les seves perforacions, obtenir la màxima distància. D'una manera que aquests retalls que fèiem, no?, des de cap punt del pavelló veiessis l'edifici existent. O sigui, estàvem enganxats tocant a l'edifici sense veure'l. I per tant el que feia un retall de paisatges abstractes, no?, això són maquetes de prova, que són aquests d'aquí, aquesta peça d'aquí, no?, on teníem la màxima distància des de dins, i aquí no veiem enlloc on està l'institut, no?, que és aquesta peça que es retalla aquí, o aquesta, que és l'altra, no?, aquesta foto que... De fet, són de l'Andrés, el projecte el vam fer amb l'Andrés Flacher i amb el Marc Beltran, i aquesta foto és de l'Andrés, no?, que també fa unes fotos fantàstiques, i té aquesta cosa com abstracta, no?, de que realment no saps si està muntada o no. De fet, són dues imatges, però el tall no està aquí, sinó que està aquí, veieu? O sigui que és... I aquest retall, no?, que donava l'altra màxima distància, etcètera, etcètera, no? Aquests retalls que ens feien també és aquesta cosa que hem anat perseguint a vegades, que és intentar llegir les coses a través d'uns certs filtres, no?, unes certes capacitats. És una cosa que hem explorat en algunes exposicions, com aquesta d'Efecte Souvenir, que estava allà al Dubs, a l'antic, al carrer Montcada, on a través d'uns primers elements de metacrilat et posava unes indicacions abans de passar, diguéssim, a veure el capítol conseqüent, no?, i era com mirar les coses des d'una determinada posició, després superar aquesta posició i una altra lectura, etcètera, etcètera, no?, aquesta situació que passava aquí, quan creuaves els dos patis des d'una posició d'aquí, creues els dos patis i veus ja la màxima dimensió, però al mateix temps et reflexa coses que hi ha darrere, no hi són, etcètera, etcètera, no? La condició de límit, no?, la condició de filtres, de membranes, de com la relació que tenen cada peça amb el que està passant a dins i amb el que està passant a fora, no? Això és una imatge un cop que vam anar a entregar un concurs a Amposta. No sé si algú és d'Amposta i coneix aquesta situació d'aquí. És just quan passes, arribes al pont, entres a Amposta i creus, hi ha aquesta situació que sempre ens ha encantat, que és, suposo que en funció d'un dia entres per aquí i en funció del dia de la setmana entres per allà, no? O sigui, els diumenges vas per aquí i hi ha una acció, i en canvi els dilluns entres per aquí i hi ha una altra acció. No sabem si els actors de dins són els mateixos, no són els mateixos, però clarament, no?, hi ha una diferenciació del límit en funció de l'acció que s'està passant a dins, no? Cadascú pot imaginar el que vulgui i com vulgui, però dona aquesta situació, no? Això també és un tema que hem explorat amb alguns concursos. Aquest és a Torre Baró, un concurs d'habitatges on aquí fèiem superespecíficament cada activitat interior d'aquests habitatges, condicionava un tipus de façana, les programàvem d'una manera molt abstracta, com quedava els habitatges i s'organitzava directament a la façana, no?, que és aquesta situació d'aquí. Això és un altre, que el límit té que veure amb un bloc d'habitatges bastant complex interiorment, que aquest sí que està construït a Terrassa, on el que fèiem era que exteriorment mentíem la posició interior, i el que fèiem era parlar de l'estructura de Casals de Terrassa, que és una estructura clàssica d'allà, no?, i no té res a veure, diguéssim, l'estructura aquesta vertical que aparentment sembla, i per dins, en veritat, els habitatges, o sigui, aquest habitatge correspon a un altre, aquest d'aquí correspon a un altre, no són paral·lels.
una biblioteca on hi havia unes relacions a Sant Vicenç de Castellet, també a Montserrat, on hi havia aquest tema dels límits en funció del que estava passant a cada lloc d'aquí, no? I aquest tema de pells, no? Amb una primera escola, que vam fer una primera aproximació, que no es va construir un concurs a la Torre Capdella, on les pells començaven a agafar característiques especials en funció de la relació que tenien, no? Del pati, de... etc, etc, no? Les pells, no només les verticals, sinó les horitzontals, que és el que passa aquí a Tàrrega, en aquesta situació aquí, no? I on cada una d'aquestes, aquí es veu donant la volta, cada una pell d'aquestes tenia condicions absolutament diferents en relació tant al que passa a dins com al que està passant a fora, no? La pell i els patis, aquests, els patis, les superfícies que donen a cada pell, llavors reaccionant d'una manera diferent, no? La pell que dona l'escenari, que és una pell que dona a sud, només a primera hora del matí, no sud, a sud-est, diguéssim, a primera hora, i dintre el sol, diguéssim, superoberta i, per, i s'obre, diguéssim, d'una forma molt permeable a la cara superior aquesta, que és aquesta d'aquí. La pell que dona al carrer és una pell amb una obertura només fins a 80 centímetres o un metro, on es veuen cames de la gent quan passa pel carrer i no veus exactament què està passant, no? I des de, des de dins tampoc veus l'exterior, però vas veient si passa gent més a prop, més, etc. Una paret molt dura que dona un espai més de joc, no? On vam col·locar aquesta canasta, que això també és una història bastant maca, que la canasta no l'havien posat els amidaments, i vam haver d'anar nosaltres al Decathlon. Clar, la constructora ens va dir que no entrava, no? Els aparelladors tampoc ens van dir que entrava, i finalment vam anar al Decathlon i vam arribar un dia a visitar d'obres amb la canasta i vam demanar si ens deixaven la grua, perquè clar, no entrava tampoc. I llavors ja ens van dir, no patiu, ja la posarem nosaltres. Vam dir, bueno, si no, ja l'anàvem a cargolar nosaltres directament, no? I la façana que dona als vestuaris, que aquí és un tema, diguéssim, hi ha la sala gran, que té una altura de 5 metres, i uns vestuaris més baixets, que donen al pati, i llavors aquí va ser la gran discussió de com generar uns vestuaris que donguin a un pati i no transparentin massa, vale? Aquí el maco és les discussions que teníem, eh? Teníem discussions del caràcter, és que si un nen posa el cul contra el vidre, no? Què es veu? I bueno, si un nen vol posar el cul contra el vidre ho pot fer a totes les classes de l'institut, si no cal que vingui al vestuari que precisament estem posant, no? Bueno, no, i tothom es pensava que els nens tenien tendència a posar el cul contra el vidre, que ho pots fer a tot arreu, si no, si algú té ganes de fer-ho, no? No ho sé. Bueno, això feia molta por, molta por, molta por. Els de l'institut no els hi feia cap por, la veritat és que tenim una sort aquí amb un director fantàstic que estava encantat amb tot. I hi havia dos uglars amb un policarbonat a dins, vale? Que genera aquesta transparència, vale? Que és la solució aquesta. Finalment, per patiment, es va demanar si podíem posar una làmina una mica translúcida, una mica més, per determinar les transparències. I genera aquesta imatge aquí, no? Deixa passar la llum perfectament, genera certes ombres, però no deixa passar clarament, diguéssim, no? La transparència que tots voldrien, diguéssim, no? Aquí els nens, que és aquesta situació aquí. Per la qual cosa és una pell molt més específica, diguéssim, en aquest costat d'aquí, no? Concomitància, no? Aquella, diguéssim, és el fet d'acompanyar, no? Un altre fenomen existent en aquest cas, no? I posar-lo en simultaneïtat. És a dir, com ens relacionem amb situacions que ja hi són, en aquest cas l'institut existent, com ens relacionem amb altres coses que estan allà, i com això sintonitzem les dues coses i les sincronitzem, vale? Perquè funcionin a partir d'un cert moment juntes. És un tema de no, precisament nosaltres no tenim el que es diu massa respecte, no? Hi ha una cosa sempre de petit, em deien que era has de tenir respecte a la gent gran, i ara s'ha demostrat que no és cert, o sigui, que hi ha gent gran que és dolentíssima, que no els hi ha de tenir cap respecte, no? Vull dir, als diaris surt gent gran que no els hem de respectar ni els hem de deixar passar davant, no? I això la meva àvia sempre em deia, has de deixar passar els grans davant. I home, no és demostrable, no? No s'ho mereixen, alguns. No? Llavors aquesta relació, com has de tenir una relació, nosaltres creiem en tots els projectes, d'una manera com més directa, més tensa, generar més tensió. No? I que, això per exemple és una imatge que il·lustra molt, molt, molt bé, això és aquí a Viladecans, ens vam trobar un dia passejant un cortijo, no? On posava cortijo, Paula, i ràpidament es veia que el Sergio, no? Era una persona que havia aparegut recentment i que la Paula prèviament havia pensat aquest cortijo amb una altra persona. O sigui, quan va arribar el Sergio, que ella ho va haver de pintar ràpid perquè no veies el nom de l'altre, no? Però clar, el Sergio va entendre ràpidament que allò, ell estava com de més a més, no? I per tant, com estableixes aquesta relació, no? Amb allò que està existent, no? Això és una cosa que també hem treballat en algun concurs, que és l'ampliació del Col·legi d'Arquitectes a Còrdoba,
i vam proposar, hi havia l'edifici existent, i et donaven aquesta mini parcel·la per ampliar, que de fet s'edificava o tot això, o una mica més, i aquesta cosa de fer un edifici de 3 metres d'ample, que donés, connectava pel sòtano, de fet aquest edifici s'entrava per aquí, i pujaves per sota i pujaves per dalt, no? De fet, la sala d'actes feia 3 metres d'ample, que bueno, no és molt més que això, però no, ai, molt menys que això, i aquesta relació com de sense tocar-se però volcar-se a sobre, no? Genera una certa tensió. No? Això també un Europunk que vam fer a Astúries, aquesta relació amb l'existent, jo crec que aquesta és una de les plantes bueno, que ens agrada més a l'estudi, jo crec que és aquesta mantenir les condicions existents per un costat, tal qual les edificacions que trobàvem, i per l'altre generar unes franges absolutament programàtiques, totalment separades, és a dir, unes d'equipament, aquí hi ha uns habitatges, aquí hi ha unes esportives, hi ha unes que són agrícoles, unes forestals, i com la relació, mantenir per un costat la condició física i per l'altre tallar l'activitat d'una manera com molt abstracta, no? I generar una tensió molt forta entre el que hi havia existent i el que comença a passar de nou, no? Això és una situació que aquí intentàvem mantenir també generant bastanta tensió, que és com ens posàvem a tocar en aquest edifici d'aquí. De fet, al final el que fem és separar-nos 30 centímetres, que és com tocar-lo sense tocar-lo, no? I desplaçant, aquí hi ha un passadís, diguéssim que és aquest d'aquí, i desplaçant aquesta situació, no? Que no continués, i sorties per aquest passadís, de cop xoques contra una paret, havies de girar i tornaves a tenir aquesta obertura aquí, no? Aquesta cosa entre tocant i no tocant, no? Però generant és una situació bastant tensa. L'únic que fèiem en aquesta part existent, a part d'arreglar la solera i els problemes que hi havia d'estructura, diguéssim, i quatre coses d'aquestes, era perforar, que és una cosa que també ens agrada bastant al despatx, que és fer forats en general, o sigui, així, no? Quan, si ens diuen a vegades, no? Una de les coses que és fer alguna perforació, no? I l'únic que fèiem aquí, que de fet és el que els hi va encantar, els de l'institut, era fer 3 forats a la coberta, no? Aquests 3 forats eren verticals i aquí arribaves i es convertia en un forat horitzontal que començava, no?, a connectar aquest passatge d'aquí. Aquests forats ens vam trobar amb el tema de l'estructura, primera discussió és l'evident, sembla tallar-la, tallar-la, aquí hi ha una estructura super sofisticada, de fet quan va venir el Miquel Àngel Sala clarament va veure que era una cosa complexa, vull dir, una super complexa i super maca, si tallàvem alguna barra d'aquesta significava recalcular tota l'estructura, per tant la decisió és tallar els patis i deixar l'estructura passant i fantàstica, no? Aquí hi havia una altra cosa que també ens interessava, que és aquesta cosa com de pintar la façana que és de morter, el tall que vam fer, pintar-la amb pintura platejada, d'aquesta de galvanitzat, que la constructora es posava els pens de punta, perquè deien que això no, això és per pintar acer, i deien, bueno, però proveu de pintar morter, i realment fa plata, fa el color plata i reflexa, és un punt hortera, eh? Molt maco, perquè és com de Tàrrega, vull dir, bastant de no? Però ens agrada moltíssim, no? Aquesta cosa platejada que fa uns reflexes aquí. Ara se'm queixaran els de Tàrrega, no? Els de Tàrrega els estimem moltíssim. Nosaltres també som una mica de polígon, llavors tenim aquesta cosa a vegades així, no? Però no? Aquesta condició d'anar trobant els patis aquests que anaven generant aquesta perforació fins a arribar, no? Aquests patis. Realment això és un institut que des de l'any 69 tenien un passillo il·luminat amb fluorescents fosc que anava donant a les aules i de cop aquesta perforació se'ls va obrir com, no? Perfectament. Quan arribes allà, arribes en aquesta espècie de passatge cobert, separat per 30 centímetres, que és aquesta escletxa que entra aquí, diguéssim, és la separació que hi ha entre un edifici, entre la pèrgola d'un edifici i l'altre, no? I genera aquesta tensió, no? Inclús, aquí hi ha un tema d'il·luminació també, després hi ha coses sutils, com aquesta il·luminació, que això també estaven bastant, bueno, curiosits, perquè és una fletxa que clarament t'indica cap on has d'anar, diguéssim, si, no? Si que és, de fet, el que volien la constructora era fer línies rectes, perquè no els agrada que els fluorescents comencis a donar-los i mal. No, ells diem, no, volem una línia recta. Ells diem, vale, però és així, no? Són com dos línies i senyalen on està la direcció aquesta, no? Aquesta, no? Aquesta cosa que entre que toquen, no toquen, de fet, no es toquen, però el dia que plou, plou aquí, no? I hi ha una cortina de pluja el dia que plou i l'has de creuar per anar al gimnàs, no? Que és aquesta cosa que estava al límit, perquè teòricament no has de poder-te mullar dins dels instituts, entre una activitat i l'altra, però bueno, que si corres una mica no et mulles, no? I que també, no? I aquesta situació entre la peça existent i l'altra. L'acció també és una cosa que hem anat perseguint moltíssim, sobretot en el món de les exposicions, i que és la penúltima cosa, que és intentar permetre uns mecanismes, diguéssim, que generin una certa acció a l'usuari, a l'habitant, etc. No? Això és una peça fantàstica que il·lustra això, que és una peça de Drog Design,
que és una butaca, vale, que te la venen i és un cub d'acer inoxidable, fantàstic, que te'l venen el cub i una massa. Llavors tu arribes a casa i li has de donar forma a aquest sofà. Aquest personatge es veu ja patint, no, suant, perquè no se li acaba d'integrar amb els seus objectes, però no, se'l veu convençut que l'acabarà traient la forma que li interessa i, per tant, no, aquesta cosa com de... o aquest dibuix, que sempre expliquem, vamos, que és, no, ens han ensenyat sempre no, una idea compositiva d'estructurar l'espai amb una estructura visual, amb un cert ordre visual. Nosaltres ens interessa més de determinades, diguéssim, unes estructures que permetin certes accions, no? Com en un dinar. Creiem que és més important el que hi passarà, diguéssim, que no com ho veiem, diguéssim, d'una manera estàtica, no? Sinó la capacitat de generar un ordre, no? Això és un concurs que perseguíem això, que era a Madrid, el Intermediae, al costat del Prat, del Caixa Fòrum, com a través d'una plataforma amb una certa direcció, amb una certa inclinació, permetia en aquest espai central múltiples configuracions, no? El tema de les configuracions és una cosa que sempre hem intentat com perseguir, no? Que s'adapti, no? Aquesta cosa així. O un, això és el Campo de Criptana, un auditori que es podia convertir en tres auditoris a través de la secció, no? Teníem una sala de vídeo, una petita sala de conferències o una gran sala de teatre, etcètera, etcètera, no? Com intentar forçar bastant al límit, diguéssim, aquestes possibilitats d'adaptació, aquestes possibilitats no, que han d'anar acceptant a situacions, no? Exposicions, aquesta a Saragossa que vam fer amb el Manel Bailo i la Rosa Rull, de com entendre les exposicions també com una atracció, com un lloc on hi passen coses, no? No on es mira el que hi ha únicament, sinó on han de passar coses, els diagrames aquests, no? Bueno, això era una conca hidrogràfica trepitjant el mapa administratiu, el mapa polític, no? I tota l'acció que anava, que és aquesta peça d'aquí, on de fet tots els dispositius es generen perquè hi passin determinades coses, perquè et generin certa tensió, llavors pugis cap a un determinat nivell. Una expo sobre el Rossinyol, on els panells eren uns panells mòbils que només s'activaven els continguts de textos si tu movies el panell, no? I a part hi havia uns reflexos, llavors uns projectors a darrere, que hi havia uns miralls i es generava com una espècie de col·leguscopi, no? Una exposició on també l'acció, aquesta era el Museu de les Arts Decoratives, allà a Pedralbes, i on els hi vam dir, fèiem com un paisatge del disseny industrial dels últims 20 anys, i els hi vam demanar que es traguessin les sabates a l'entrada a l'exposició, no? Era com un paisatge. Això és una cosa que ens anaven dient que sí a totes reunions, de fet reien molt, i just el dia que vam inaugurar vam penjar aquest cartell aquí i vam posar, llavors ens van preguntar si anàvem en sèrio, i vam dir si ho hem dit a totes reunions. I que no, home, que no, i al final sí, si no ho farà ningú, i també ho feia tothom. I el fet aquest de treure's les sabates, la gent feia que s'asseien a terra i interactuaven d'una altra manera, no?, amb les peces, no? Bueno, un mercat on també, etcètera, etcètera, una altra exposició on això, no?, la relació que tens amb les peces, hem fet moltes exposicions, i intentar forçar sempre el límit aquest entre les peces i el que hi passa, no? A Tàrrega això es concentrava en dos elements, diguéssim, no?, que eren unes cortines, que eren aquests elements d'aquí, i unes portes, diguéssim, que s'obrien i que permetien una certa flexibilitat. També en aquest tipus de paviments, que volíem que la gent donés pilotassos a les parets, que és una cosa que creiem que una paret té un cert avantatge per jugar a bàsquet, per jugar, no és només un element, no, de tancament, no? Llavors, en aquests, per exemple, el dispositiu més clar és aquesta porta corredera, que permet s'obre totalment, no? I amb la cortina aquesta genera ràpidament un escenari exterior. Això, de fet, el dia final de curs funciona perfectament perquè es fan un sopar, es col·loquen a dins totes les taules i els pares fan el ressupor i després aquí posen música i, en canvi, els nens ballen aquí, no?, mentre els altres acaben fent el ressupor dins, i funciona amb les dues direccions, no? Després també el ser Tàrrega, això des d'ensenyament, el Josep Rovira, una persona bastant, no?, com intel·ligent, intentar aprofitar la sinergia que hi havia amb el projecte, intentar que aquesta sala fos, i ara s'ha convertit en una sala d'assaig i també d'escenes, diguéssim, de la fira, no? Intentar convertir aquests escenaris exteriors, no? Convertir ràpidament aquest escenari, que teòricament és de dins, que ràpidament es pugui convertir en una escena a fora, no? I absorbir altres coses, no? I ocultisme, que és l'última cosa ja per acabar, que ja està, no?, dins d'aquests ràpidament, que és una cosa que sempre ens ha agradat dels projectes, també, que hi ha coses amagades, que avui les explicarem, però que creiem que està bé que estiguin amagades. És a dir, quines coses no es veuen, però estan allà darrere, no? Això és una pintada per mostrar aquest exemple que hi ha en un institut que hi havia aquí, bueno, l'institut hi és, a la plaça de les Glòries, un institut que és rodó, i a la porta de l'institut un dia passant per davant vam veure això, los reyes son los padres, no? Que dius, hòstia, això és un... Clar, un institut entren nens amb, ara amb 12 anys, em sembla, o així, no?
Això en el moment que ho vaig fer jo crec que entraven amb 16 o... no ho sé, o 14, no ho sé. Però clar, i la pintada té unes lletres que no són d'un nen de 12 anys, o sigui, això és d'un nen grandet, de 18, que es va emprenyar, perquè el tio, no, es va enterar amb 18 anys qui eren els Reis, i el tio va dir, pues ara ho posaré davant de l'institut i s'enterarà tothom. Evidentment, tot l'institut ja ho sabia, era l'únic que no, no. Però aquesta situació com de... que és una cosa que sempre ens hem preguntat, per què ens han dit aquesta gran mentida des de petits, no? En veritat, el que t'estan dient és que has d'aprendre a sospitar, o sigui que tu has de tenir una actitud de sospita sobre qualsevol cosa, no? I és una actitud que creiem els projectes també, és molt interessant, com de quan entres a un edifici, descobrir coses que aparentment no veus, no? Això és un projecte fotogràfic molt maco, d'un que es diu Timo Arnal, finlandès, que el que fa és fotografiar espais i fotografiar després amb una barra de fusta, amb uns leds, la wifi. I aquelles coses que no som capaços de veure, o sigui, això és el mateix espai, detectant la wifi que hi ha o la que no hi ha, no? O la que hi ha i no veiem, i la que hi ha i veiem, no? Aquesta capacitat d'entendre que els espais a vegades hi ha coses que no som capaços de veure, però estan allà darrere, no? Això, coses d'aquestes amagades, evident, darrers projectes, això és el projecte de l'exposició Efecte Souvenir, diguéssim, com estratègies que generem darrers projectes perquè a vegades semblin supersimples, supersenzills, però darrere hi ha una feinada brutal de intentar estructurar els capítols d'una exposició amb el format que té cada peça, com dins d'un capítol hi ha més peces d'un altre, etc, etc, no? El merder de l'estudi, no? Com es solapen les coses, com sempre. Això és l'exposició aquella que us ensenyen del paisatge, que és una exposició molt senzilla, amb 100 peces, en formats diferents que es podien agrupar en 7 tipologies, aparentment supersenzilla, però cada peça, no? Tenia, cada capítol tenia un color i per tant apareixien dins d'unes taules d'aquestes, n'hi havia 4 d'un color, etc, etc. Això semblava molt senzill. Aquí hi ha una història bastant maca, paral·lela, que és d'aquestes coses que ningú s'entera també, però era molt maca, que era... Nosaltres vam fer aquest diagrama només començar el projecte i vam posar els colors bàsics aquests d'AutoCAD, li vam passar el dissenyador gràfic amb cercles, com una planta organitzada en cercles, senzillament per veure com generava la densitat d'aquest paisatge. El dissenyador gràfic va agafar els colors d'AutoCAD i els va convertir en la imatge de l'exposició, però va deformar els cercles, i llavors nosaltres vam agafar aquestes deformacions i els vam tornar, com que es tallava amb làser, a les superfícies, diguéssim, aquestes. No? I aquesta com combinació entre el que va fent un ho agafa de l'altre, etc, etc. No? I com després això es converteix en els colors Valentina i aquestes coses. Aquesta simplicitat aparent, diguéssim, era complicadíssim, perquè dins de les peces n'hi havia una que tenia un cable que passava per dins d'aquí, perquè això era una làmpara, l'altra tenia no sé què, l'altra tenia no sé quantos, amb la qual cosa el pintor li va donar unes instruccions, que per cert no estan aquí, però eren magnífiques, perquè era un plano de... Has de pintar tres de blau, però les tres de blau n'hi ha una que va amb un foradet, una que va no sé què, perquè això després sembli supersenzill, no? Tàrrega passa una mica el mateix. A Tàrrega, quins secrets hi ha, diguéssim, quines coses... Això és l'executiu, no?, d'aquestes coses que al final és un projecte de 700 metres quadrats, no?, i acabes fent gairebé, no ho hem calculat, però m'agradaria saber quants metres quadrats de paper, no?, fas per fer un edifici de 700 metres quadrats. Igual hi havia 2.000 metres quadrats en paper. Aquestes coses invisibles, no?, que no es veuen però estan allà. La textura, no?, a vegades d'una tonteria que no pots veure, però en canvi si toques o si caus contra l'edifici hi ha uns costats que et faràs mal i uns costats que no et faràs mal, per tant tindràs una relació diferent, no? O el sostre, que és una cosa que gairebé no veus, però té aquesta condició, el sostre té el 80% de perforació i per tant quan entres a dins, de cop gairebé no hi ha reverberació i per tant hi ha com un silenci bastant estrany, no? Aquestes coses que no les perceps del tot, però veus que algú passa, no? I funciona, acústicament funciona fantàstic, no? Que aquesta cosa aquí ens va costar una lluita gran, diguéssim, per aconseguir aquest sostre, però consideràvem que si s'havia de fer servir per temes de teatre, com a mínim havia de complir condicions d'aquestes invisibles, no? O aquí hi ha una altra condició, que és l'estructura, i és bastant maco, que això, com veieu, és una espècie de mur-cortina per aguantar aquesta façana, i l'estructura no coincideix, el mur-cortina, amb les encavallades, que és d'aquestes coses que si vas allà costa moltíssim de llegir, no? Però ens interessava que ara les expliquem, però que no les expliquem mai, no, tampoc ens agrada explicar-les, no? Com aquesta encavallada al final es doblegava en dos per convertir aquests pilars al doble prims, perquè entre els dos farien un pilar més gruixut, es divideixen i no coincideixen amb l'estructura. Això fa que queda aquesta espècie de mur-cortina, amb aquests pilars amagats, diguéssim, de mur, però que el tensor, aquí també es veu una cosa bastant... que penja de l'encavallada aquesta d'aquí, no coincideix amb aquest pilar d'aquí, perquè justament està on no hi ha res. No? I per tant, és bastant... Si vas allà, gent que hi ha anat, li costa com llegir, perquè com que queda tot tapat,
dic, ostres, llegir exactament quin és aquesta, com funciona aquesta estructura aquí, no? Que a més tota aquesta part d'aquí queda penjada i millora, diguéssim, la condició de l'encavallada, no? Generant aquesta contrafletxa, no? En aquest costat d'aquí. I ja està, per acabar, dues imatges que hi havia, que vam tornar fa 2 anys i ens va fer bastanta gràcia veure a les parets de l'institut, a dins, hi havia dibuixos que havien fet els nens, no? I com hi ha una cosa d'aquestes ocultes, que no sé si s'ha detectat, que és com que no coincideixen, hi ha unes directrius que no coincideixen, i fa, que són aquestes d'aquí, és a dir, això té una direcció, això d'aquí té una altra direcció, això té una altra direcció, aquesta té una altra, els paviments tenen una altra direcció que no responen a cap d'aquestes d'aquí, i això ens va fer bastanta gràcia, el que dificulta les perspectives, no? Pobres nens, estaven, devien estar horroritzats perquè els van fer dibuixar aquesta perspectiva d'aquí, i no et quadra, m'imagino el professor dibuix ensenyant-li les fugues, com funcionen les fugues, no? Allò que ens ensenyen després, i clar, no els hi quadrava res, pobres, no? Aquests que són com aquests dibuixos del Buster Keaton, no? De la casa quan es casen, que és una cosa que també està bé que aprenguin, no? Que a vegades hi ha edifici que aparentment semblen com ortogonals, però després no n'hi ha ni una línia que sigui ortogonal, no? I ho fa, i ja està. Per anar ràpid, no? Molt bé. Bé, bueno, primer, gràcies, Eugeni, gràcies per aquesta ocasió, la veritat, també de compartir, feia molta il·lusió, evidentment, el format i compartir sessió amb Nut. La veritat és que ja fa temps que el segueixo, que m'agrada moltíssim, a més aquesta escola m'encanta, la veritat. I ara no prendré massa temps per dir, perquè crec que ens semblem una mica, potser després si tenim temps. Jo sí que crec que hi ha algunes coses, no sé si exactament amb la metodologia, etcètera, però sí una visió de la vida, de veure una certa poesia sorprenent de les coses i un cert romanticisme, com dir-te, entusiasta, que crec que ens uneix. Recordo un amic meu que deia, poesia, però poesia no pot ser, l'arquitectura no és poesia. Jo crec que sí, que l'arquitectura pot ser poesia, no? Poesia, jo crec que el vostre cas tenia un punt de, en castellà es diria travessura, en diria que desconfiem un poc, el nostre una mica de juego, no? De juguetón, però en el fons té aquest punt de veure que la vida és dura, però en el fons està plena de coses fantàstiques per disfrutar, no? I a mi m'agradaria transmetre això i realment la veritat és que a més conec més a l'Amadeu que a l'Humberto i té un punt així en el fons romàntic també i timidon que ens uneix una mica. Bé, jo avui parlaré d'una cosa que és Sociòpolis, ho centro molt amb el tema de paisatges habitats, per una banda, aquí estem jo i la meva sòcia que no pot estar avui i s'excusa perquè està a França, però és la Florence Gabó, i el tema té a veure d'un costat amb el tema d'aquesta unió entre paisatge i residència, ara poso el... I de l'altra, té a veure amb el que podríem dir la capacitat dels seus projectes de canviar i adaptar-se, el que diem l'efecte oh my god, que és un efecte habitual dels projectes, que és, hi ha un moment sempre que dius, ostres tu, ha passat una desgràcia, no? I la desgràcia és veure com el projecte és capaç d'adaptar-se, no? Hi ha un moment de canvi. Això sempre li dic als estudiants que l'efecte oh my god és que o te pone todo en crisis o el proyecto sigue, no? I això ho veurem amb aquest projecte en especial. Primer moment d'homenatge, homenatge amb aquesta maqueta a l'Amadeu, aquesta maqueta que va estar a la Bienal de Venècia, d'un projecte que vam veure fer a Ceuta, que era un concurs europeu, la maqueta la va fer a l'Amadeu i li tinc que aclarir tota la vida perquè segurament gràcies a que vas fer la maqueta estava a la Bienal de Venècia, no? I és una maqueta que després, pues, la veritat, ha tingut una gran fortuna i li tinc molt carinyo. Té aquest punt, aquest projecte ja antic, de com de paisatge, això ens ha perseguit molt, de geometria, de diversitat, de com ser divers i al mateix temps estar unit amb un sistema. Bueno, no entrarem molt per no agafar molt de temps. Té a veure molt amb les geometries i els patrons complexes i situacions, diguem, prolijes, no? Que a nosaltres ens han interessat, m'han interessat molt com crear aventures col·lectives dintre de situacions que són individuals, però ara no és el dia per parlar d'això. Sí que tenim que aquest projecte tenia una cosa com de paisatge habitat, que després nosaltres, ostres, veig que hi ha aquí una configuració, bueno,
amb un altre projecte, és com el de Ceuta, però xafado, no? Vam arribar en un moment a València, un encàrrec d'una urbanització especial i tal, a dir, ostres, aquell projecte de Ceuta, que era com un acantilat construït, d'alguna manera aquí era xafant-lo, era el mateix, però convertit en un paisatge habitat. I aquest tema tenia molt que veure amb una exploració, en un cert moment, que era aquesta capacitat de fer que el paisatge era capaç de tindre dintre altres paisatges, el que li dèiem lands in lands, o paisatges dentro del paisatge, o topografies actives. No? Un tema que ara ens sembla molt natural, han passat 10 o 15 anys d'aquestes exploracions, però que en aquell moment estava unint a situacions pràcticament dicotòmiques, no? Paisatge, arquitectura, naturalesa i artificio, etc. etc. No? I en aquell moment que estàvem en aquestes exploracions més, diguem, previsibles, no? Com fer edificis que no són camuflats, que són simplement com una capa d'un nou tipus de paisatge dintre del paisatge, no? Com dir, com una catifa que està dintre d'un escenari més ample, que és l'escenari anfitrió. Això, en aquell moment d'exploració, vam estar treballant moltíssims en projectes d'aquest tipus, no entrarem, però en el 2003 va haver-hi un moment on ens van encarregar de la Generalitat una exposició que es deia Per Catalunya, i dintre d'aquella exposició va haver-hi una situació més de visió de Catalunya, més territorial, més tal, que va ser un projecte que vam fer al despatx, i un altre, no tan conegut, però molt important, va ser aquest, que era dir, podem canviar les regles del joc, dels plans parcials típics d'extensió urbana, de barris, diguem, d'eixamples i neoeixamples i pseudoeixamples territorials, que tenien que veure amb la continuïtat de la ciutat i que, de fet, eren com unes cartes una mica ja marcades, no? Però ja, de la baraja ja sabies molt bé què passava. I, ostres, amb aquestes cartes marcades no podríem fer un altre tipus de família de cartes, una mica com en ve de la carta, diguem, de la baraja espanyola o de la baraja, diguem, europea, francesa, no hi hauria un altre tipus de baraja, com de famílies diferents, com de patrones diferents. Llavors ens vam sapiguen que l'exposició no era una exposició d'encàrrecs, sinó més aviat de visions i de provocacions. Era dir, hi ha moments en la ciutat on sí que està bé crear continuïtat urbana. Hi ha altres moments que es té que fer densitat urbana. Però hi ha altres moments on es té que fer transició entre ciutat i paisatge. Hi ha moments de borde, de límit, on és important que no es perdi la condició de paisatge, però al mateix temps es transformi aquest paisatge. I aquesta situació rara i paradoxal de com mantenir el paisatge i al mateix temps transformar-lo ens interessava moltíssim, perquè creiem que moltes de les ciutats de Catalunya que s'estan construint amb aquesta idea de regularitat, continuïtat, homogeneïtat, que del punt de vista de la gestió semblava més fàcil, i del punt de vista del que podríem dir una regularització isotropificadora, diguem, de la societat i inclús de la manera de viure, no? Semblava que era lo adequat. Hi havia moments en què pensàvem que moltes de les ciutats i de les ciutats intermèdies d'aquest país, aquesta idea de borde, de límit, donava lloc sempre a aquesta idea de neoextensió, neoensanxe, més o menys fort o més o menys pseudo-rural, quan hi havia moments que potser podia donar lloc a un altre tipus d'exploracions més lligades amb aquest tema de relleus, topografies, hibridacions entre paisatge i ciutat. Vam canviar aquestes cartes, això no ho explicaré en detall, aquesta idea una mica que es veu aquí, per exemple, a Vic, no? Entre Vic i Cuixeró, i Calldetenes, per exemple, no? Una ciutat, dues ciutats, un borde, uns espais fantàstics, amb superfícies, amb horitzons, amb esplanades, de repent, pum, carrer, linealitat, plaça, i dèiem, bueno, vaig ràpid, per què no canviar aquestes regles del joc i fer un tipus de densitat que amb la mateixa edificabilitat, amb les mateixes densitats, amb els mateixos patrons, diguem, d'ocupació, en canvi, donessin lloc a un altre tipus de geometries més complexes i més irregulars, menys regulars, més, diguem, més orgàniques, també. Vam fer aquestes exploracions d'una manera més forta o menys forta, d'una manera més lineal o més geogràfica, però la idea era anar contra aquesta idea d'eixample, que a Madrid, per exemple, totes les eixamples de Madrid Sur era continu, i aquesta idea d'isla manzana com a paradigma de repetició, i dir que hi havia altres maneres de fer, pseudo-manzanes, pseudo-bloques, pseudo-tal, que eren situacions molt similars, però amb variacions que permetien crear aquest tipus de paisatges.
Bueno, no entro en detall en aquest projecte, es van fer tota una sèrie de patrons, patrons de paisatge lligats a nous paisatges habitats, dic que es pot treballar amb relleus, amb surcos, amb mesetes, amb picos, i que tot això podia donar lloc tant a una taxonomia del paisatge com a una taxonomia de nous dispositius amb densitats variables. No entro molt perquè no és el projecte de base d'avui, però bueno, ja veieu que va ser un treball increïble de demostrar que es podien fer petites operacions en lloc dels adossats, fent adossats que no eren adossats. En lloc dels blocs, fer blocs que no eren blocs. En lloc de les mansanes, fer mansanes que no eren mansanes. I molt treballats, arribant al detall inclús de les configuracions, etc. No? Tiro milles amb això. Veieu que aquí és un sistema molt més previsible, molt més lineal. De fet, després a França s'han fet d'aquestes coses ara mateix, ja no cal ni explicar-les. No? És més difícil fer aquest altre tipus de geografies, de geometries, més lligades al que podríem dir topografies, geografies, situacions molt més de layers, de superposició de capes. No? Però bueno, igual, no? Des d'un edifici gratacels fins a un edifici baix, es podia arribar a declinar tot això. Bueno, vam estar treballant tot aquest tema, molt treballat, vaig rapidíssim, veieu que tal. I después, aquí también la cosa de decir, esto se hace, señores. Oiga, cuidado, que en Holanda lo están haciendo, en Francia lo están haciendo. Y aquí semblava com que, ay, no pot ser, perquè això no sé quants. No? Bueno, sí que es podia fer perfectament i ho estàvem explicant. Dient, veieu que des d'una situació molt més regularitzadora fins a una molt més irregular, en el fons estem parlant de lo mateix. Això, per exemple, era Villafranca i vam declinar tot això amb situacions molt concretes, visions molt concretes, inclús a situacions molt concretes on ja havia un pla parcial existent, per exemple aquest era el de Vic, que em havia explicat abans, i dic, miri, veu aquest pla parcial, que ja tenim l'incasol, etc. Veieu que teniu tot això, igual, Marita Magi, amb les mateixes densitats, les mateixes, diguem, diversitats d'edificacions, etc. i amb uns canvis tipològics, però que podríem dir de perversió tipològica, es aconsegueix un tipus de situació més de cultiu, de paisatge residencial, més que d'eixample, és a dir, més de paisatge habitat, més que d'eixample residencial. Aquest paisatge habitat, evidentment, també tenia que tindre mixicitat d'usos i tal, però no entrarem, ja entrarem després, però d'alguna manera la importància era dir, es pot cultivar el paisatge i cultivar fent edifici, fent habitatge, no? I no simplement colonitzar, continuant la ciutat. Tot això també va fer un treball d'explicar-ho amb diverses situacions localitzades. Aquesta, per exemple, és la que hem vist a Vic, però variacions, per exemple, aquesta era més aviat a Torelló, i altres que aquesta era la de Torelló, que era més aviat diferent, i altres amb altres situacions que ara avui no he explicat, al ran de Catalunya, d'agafar tota una sèrie de plans parcials i modificar-los. No? Vam fer aquestes, que eren al Llobregat, que eren com de mesetes. Aquests veieu que són més colines, podríem dir, aquells són més relleus, no? I aquestes eren més mesetes, no? Aquest projecte l'havíem reciclat d'un altre projecte a Madrid, que havíem ganat en Carabanchel, que és una trista història perquè vam guanyar el concurs, després ens va dir, és una altra història, que era fantàstic, que era fantàstic aquest concurs, que era fantàstic, però que el faria amb la mateixa cosa Morfosis, que podíem estar molt contentos, perquè l'hauríem de dir, hombre, contentos no estamos nada, ho volíem fer nosaltres. No? Però va servir molt per identificar que en certs llocs aquest tipus de situacions podien donar pas a situacions que no eren mecanismes, ni eren prototipos, sinó situacions molt locals, però que es transformaven d'una manera abstracta en noves geografies. Aquesta era una mica l'eslògan de ¿es posible sustituir ensanches residenciales por paisajes habitados? Sí, aquesta era la resposta que ja va implícita en la pregunta. No? Llavors, ah, mira, aquest és el de Madrid, que era aquesta mansana de Carabanchel que havíem guanyat, etc. Bueno, tirant milles tenia molt que veure amb aquesta idea que la publicitat sempre s'avança, s'avança moltíssim perquè té aquesta capacitat, com l'art, d'anar molt més ràpid en les condicions. L'arquitectura sempre és més lenta, històricament, i veure que nosaltres mateixos som capaços avui de manipular la natura, de seguir treballant amb una certa idea de, com dir, de una mica el que tu explicaves, no? De relació, de joc amb la realitat, on hi ha un joc d'adequació a la natura i al mateix temps d'artificialització de la natura. No? Aquesta idea molt maca d'hibridació,
En el fons no és una moda, i això també ho explicàvem, tenia que veure amb una nova lògica arquitectònica, però avui no estic per teoritzar, però, diguem, per dir-ho clarament, aquesta lògica parla d'interacció. És la gran revolució del nostre dia, la interacció i una interacció dinàmica, la capacitat d'intercanviar informació. Per tant, estem en una lògica informacional que intercanvia informació i hi ha moments que aquests intercanvis d'informació donen lloc a espècimens, natura, artifici, paisatge, ciutat, paisatge, arquitectura, públic-privat, que eren antics, informacions, diguem, separades, antigues dicotomies, i que avui es canvien, s'intercanvien, interactuen i donen lloc a híbrids. Però la hibridació no és que sigui una moda, és una lògica d'aquest tipus de confluència. I això, ja et dic, la publicitat molts cops és capaç de traslladar aquestes coses. Bé, nosaltres vam dir, aquesta recerca no és una recerca Gauss-Arrabó o Actar-Arquitectura, perquè Gauss-Arrabó té encara la cosa d'Actar-Arquitectura, aquí treballàvem molt amb altres socis que m'agradaria recordar, l'Aureli Santos, l'Ignasi Pérez, l'Oleguer Gelpí, m'han sent molt important, no? I ara no faré la història d'Actar, ara un dia la farem. Però, dèiem, no és simplement una recerca tal, ni tampoc... És una recerca mundial. I fèiem aquests catàlegs per dir, mira, veieu que aquí des de NL hasta, jo què sé, Vic, hasta un estudio, hasta Benedetta, con, bueno, Mirall, hasta Clacú, hasta, no sé, Eduardo Arroyo, no? Federico Soriano, tots, a la seva manera, estàvem buscant diverses situacions que avui també hem vist d'una altra manera, però no sempre fent topografies. En aquest cas era aquesta, però era perquè les condicions entre el global de la ciutat i el local permetien en aquell moment crear un tipus de situació de resposta. Llavors deien, bueno, molt bé. Bueno, aquí va acabar aquesta història i, lamentablement, el fet de pensar que podríem arribar a fer una gran operació de pla parcial nou, etc., pilot, que estava dintre d'aquesta consulta i tal, va canviar el govern, no es va poder seguir endavant, i bueno, la història, diguem, la història com a consulta, tu deies que éreu experts en perdre concursos. I nosaltres jo crec que som experts en ja no perdre'ls, ja fer-nos autoconsultes, autoconcursos nostres. Arribem a un punt que ja pràcticament fem consultes, exploracions i autocomissiones, no? Llavors, però en aquest cas era una consulta real i tenia que haver-se portat a un o dos plans pilot en aquest sentit. Va ser molt ambiciosa i no va poder ser. Bueno, i aquí ve la història central. Resulta que, o Cordona va dir, a València, en aquell moment, per motius curiosos, aquest tema li agrada, a València, en aquell moment, penseu que aquesta és una exposició Hiper Catalunya, on estava Metàpolis, hi havia tot un engranatge de gent que havíem convidat, i la veritat és que es tira endavant una operació gràcies a Vicente Guallar, que era valencià i que tenia uns contactes i que de fet, també estàvem darrere d'aquestes idees d'alguna manera, i diuen, home, ara, esto que está grabado, bueno, el govern de valencià, diguem, que en teoria no seria tan progressista com el que caldria esperar d'aquest tipus d'idees d'innovació, d'avantguàrdia, inclús de país que vol liderar processos de canvi i de qualificació, perquè no, no són processos, diguem, simplement de capritxo, per plàstic, són temes de sostenibilitat ambiental, d'exploració, d'integració entre sistemes, etc. En aquest sentit, van i diuen, interessa aquest projecte, ens ha interessat molt, i Vicente Guallar, fent ell de comissari, tira endavant una operació que es diu Sociòpolis. No? Aquesta operació Sociòpolis, tinc a dir, que és un pas endavant sobre allò que vam fer nosaltres. I un gran pas. Per què es diu Sociòpolis? Perquè aquesta operació no es tira endavant des d'urbanisme, sinó des de benestar social. I benestar social a València tenen la capacitat de fer habitatge, cosa que, per exemple, a la Generalitat de Catalunya en aquell moment feia, diguem, barris, i feien operacions d'habitatge en el sentit no de reforma, de noves implantacions, les feia urbanisme o el Departament de Política Territorial, etc. Allà, benestar social té la capacitat de poder fer algun tipus d'operacions. Llavors, benestar social aposta a benestar social, més que urbanisme, per tirar endavant una operació que integri la capacitat d'hibridar, o si voleu, d'intercanviar paisatge i arquitectura, però també comunitats socials diverses,
immigrants amb classe mèdia, amb handicapats, amb gent jove, estudiants i tal, creant una mixicitat social. I per últim, una cosa que era un pas endavant sobre la nostra recerca, que era mixicitat programàtica. Un barri que tingués mixicitat i que cada edifici tingués mixicitat. És a dir, que l'habitatge sempre estigués lligada en gran part a una obra pública, a un equipament públic. Escola, biblioteca, guarderia, restaurants comunitaris, per què no, deixalleries, ja veurem després, no? I era un pas endavant increïble, perquè, francament, a part d'aquesta hibridació entre el que podríem dir situacions de límit i tal, hi havia tota aquesta altra, de social i programàtica. Bueno, es tira endavant aquest projecte, es comença, ja veieu els diaris i tal, i hi ha un primer moment molt important, que és un moment de conscienciació, participació. Podríem dir-ne, ara tenim que fer que la gent comprengui que això és interessant. Llavors es fa una bienal, a València existia, i aquest projecte és part d'una bienal d'una recerca que es fa entre diversos arquitectes. Es conviden a diversos arquitectes que havien treballat amb, amb aquesta lògica, ja hem vist diversos, i es fa una primera situació bastant curiosa, perquè al final, al meu entendre, té un punt quasi de feria de muestres o d'exposició universal, que quasi de paisatge. Aquí també es té que veure fins a quin punt certs arquitectes passen de tot quan hay que construir i hacen lo que sea para marcar paquete, i altres intentant entendre la regla del joc, no? Però això ja no entrarem, perquè ja m'han dit que sigui prudent. I llavors, la història és que bàsicament es tracta de generar un paisatge de paisatges, que d'alguna manera un paisatge d'alguna manera que ja se sabia que era més un primer esquema, molt interessant, i on hi havia diverses casuístiques. Pues estaven invitats des de Vinnie Mas, Duncan Lewis, Toyo Ito, però també gent que havia treballat, el Billy Muller, François Roche, gent que havia treballat amb aquests paradigmes, més o menys, no? I algun altre, que no entraré, pues, Alejandro Saera també, Fua i tal, etc. No? Es fa una primera aproximació, que és aquesta, perdoneu perquè estava va una mica... que és en un lloc, precisament perquè era interessant per València. Perquè, clar, tenen la Huerta Valenciana, tenen un superparc agrícola, i llavors hi havia unes situacions de frontera complicades, perquè el parc és parc, no hi ha problema, però després hi ha situacions de borde on ja no se sap si és parc o és construcció, a quin límit pot arribar l'especulació, pot crear ciutat, crear densitat, hi ha llocs de transició especials, hi ha llocs que sembla que no són del tot protegits perquè són diguem, extrapolació de la ciutat, però al mateix temps donen aquest superparc agrícola que és la Huerta, i semblava que era un lloc interessant per fer tota aquesta situació. No? De manera que es tira endavant això amb una situació concreta, i el master plan de Vicente Guayar, que és el master planner, el curator, fa una cosa fantàstica, no es veu molt ben reflexada aquí, que és agafa els plots, les parcel·les agrícoles, pam pam, tal qual, les uneix amb un circuit que no sé si veieu aquí, que és aquest circuit que no es veu quasi, que és com una espècie de circuit esportiu on no hi ha carrers, sinó que hi ha un gran carrer, que és un gran loop esportiu, perfecte, doncs quan dic esportiu era com en plan pista superpista, però on la gent corre i tal, la circulació és lateral i per tant els cotxes, etc., es fan per aquí, i aquí dintre és com un gran món peatonal, i bueno, evidentment amb circulacions rodades lentes de servei, etc. No? Llavors, bueno, es van donant diverses colonitzacions, diguem, diversos cultius amb aquestes parcel·les agrícoles. Nosaltres ens toca aquest al costat per exemple, Willy Muller, i aquí tenim a Vinnie Mas. No? I era interessant perquè, clar, la història és: vosaltres, cada un tenia que tindre, com deia, un equipament amb un tipus de un número d'allotjaments, els allotjaments també tenien que ser variats, etc. Bueno, anant al gra, com sempre, després tornarem a això, la història és que el Vicente diu: mira, com sou molt amics, vosaltres us dono la putada, i al Willy igual, no? Com los más amigos, entonces a Willy le tocava
la cosa de deixalleria i transformació de deixalles amb l'edifici, cosa que podré dir que no és fàcil. I nosaltres ens tocava una cosa que era molt complicada, que era un centre per nens autistes, que no és fàcil tampoc, amb habitatges, que eren 30 habitatges, i una ludoteca. O sea, no sé si era el tipo de cosa, que era una ludoteca, con un centro de niños autistas de día, ¿eh? No, no es un hospital, es una guardería de día. Y... Bueno, vam començar amb aquesta història i us explicaré, i ara faré com un petit, una pel·lícula que vam fer per explicar aquest projecte, no? A veure si surt bé. Sí. I és la història és la història de Vicentet, que és un nen que viu en una ciutat molt grisa, molt grisa, molt grisa. Això són dibuixos de l'Aureli, eh? I és un nen que és un nen molt trist, viu en una ciutat molt trista. Llavors, la mamà, que es diu Amparito, està molt preocupada i diu, ai, pobre nen, tu què passa? Està tot el dia ensimismat en el seu món i no hi ha manera i tal. Van a veure un metge. El metge diu, senyora, aquest nen necessita sortir a la ciutat, aquest nen té que anar a veure la natura i... Llavors van a un lloc, a la Huerta Valenciana, que és un lloc fantàstic i tal, i el nen, ai, ostres, tu, que maco, no sé què, tal, torna allà, està més expansiu, més efusiu, torna a casa i al vespre somia amb un tambor de hojalata, ja sabeu, la pel·lícula és un nen que precisament té problemes de relació, i el nen somia amb aquest tambor que comença a tocar ell, i comencen els camps de cultiu a moure's, i es mouen, i van fent com un edifici, que és un edifici on ell podrà estar també vivint, o bueno, més que vivint, anant a veure altres amics, i aquest és aquest edifici que d'alguna manera agafa els camps de cultiu de patates i de cebes de la pròpia huerta i els converteix en aquest... bueno, no segueix el flash, no passa res, ho veurem aquí. Amb aquest edifici que estàvem plantejant. Per tant, tenia un punt clarament com de dir volem fer una topografia nova, una topografia cultivada, un nou paisatge residencial. Agafava aquelles idees que havíem vist abans, dèiem, bueno, ara és el moment, no? Ja, es dona aquest encàrrec, doncs ara toca fer-ho, no? Llavors, es veu aquí aquesta idea d'extrusió dels propis camps de cultiu, aquesta idea d'un edifici que d'alguna manera fa una topografia, fa... Un primer moment, que és aquest centre de dia al costat d'un pati, aquesta espiral, d'alguna manera, és una coberta transitable, és una coberta relacional que porta a tots els nivells de l'edifici. Vas entrant per una sèrie de galeries a uns habitatges que donen a est. Tot això que estem veient és oest, bueno, surt, això seria... sortés per aquí i nord-oest per aquí, no? Llavors, tot el pati, d'alguna manera, està... és oest una mica nord i això és est una mica sud, no? I això és la ludoteca, que és una petita ludoteca molt petita, de manera que tu podies arribar a entrar per aquí, crear una terrassa relacional, anar a la ludoteca i després anar entrant per diversos, diguem, nivells, per diverses plataformes, a cada una de les diverses nivells dels habitatges que hi havia. Evidentment, per aquí hi havia un ascensor i un nucli d'escales que et portava, diguem, d'una altra manera, no tan, diguem, de recorregut relacional. Això es veu aquí una mica, és la idea de plegar i de crear un gran buit interior. I, bueno, aquí veiem una mica aquestes històries que jo pensava que es volien en film, però no passa res. És interessant veure com nosaltres diem el programa és tot això, li hem d'afegir al programa que no traiem el sol, sinó que el sol es superposa dintre del propi edifici, per tant, hi ha unes cobertes verdes, que són aquestes que heu vist, i per tant, tot això, d'alguna manera, es redistribueix amb aquest projecte, on quasi el muro pinyon, o diguem el testero, era quasi el diagrama de la pròpia distribució percentatges, no? I després el que hi ha és una extrusió en horitzontal. Una hibridació programàtica com un edifici híbrid, no? I és això que veiem. Bueno, molt bé, tirem endavant, perfecte, anem treballant, no entraré en detall, aquí fem unes maquetes també que es veuen bastant clar. Era un tema bastant interessant perquè com els habitatges sempre tenies, perquè València té un clima bo i tal, podies entrar per galeries, galeries quasi semi-obertes, on podia haver-hi un tema, diguem, bastant
bueno, bastant discutible, que si la galeria, que si no la galeria, etc. No, bueno, em semblava que era un espai de socialització bastant interessant i, per tant, ara ho veurem, pues, tenies aquest espai com una mica de relació entre la gent, comunitari, i després les galeries. Tot això donava unes cobertes verdes, aquí es posaven les plaques solars, o plaques, diguem, tèrmiques, i la captació solar que donava aquí, i etc. Bueno, molt bé. Veiem aquesta situació, les distribucions, no entrarem en detall massa, i les maquetes. Les viviendes, hi havia de tot, era una crugia molt, molt simple i unes variacions a partir d'aquesta idea d'una galeria que donava a totes, les cuines i els banys més aviat donaven aquesta galeria i després tot això donava a... Què era interessant aquí? Una cosa que no era gens fàcil. Els nens autistes, mentre tu estaves pujant per aquí, veies el pati, veies la guarderia. Però una vegada que tu entraves als habitatges, per aquests corredors, els habitatges duraven a est. De manera que tu estaves veient el paisatge a casa teva, però en canvi, mentre arribaves, estaves veient el món aquest de la guarderia amb el seu pati, etc. Per tant, no estaves allà sobre els nens tot el dia, no? Sinó que permetia aquesta situació. I la ludoteca estava amb aquesta situació d'aquí més central, que veurem. Molt bé. Això era possible gràcies a l'orientació. No s'ho hagués pogut pensar si no era perquè aquesta orientació ho permetia. No? L'edifici tenia una cosa bastant maca, que era treballar amb uns espais més massissos, que eren treballats amb ceràmica valenciana i amb una natura que era la que donava a la galeria, que era aquesta malla amb trepadores autèntiques, de manera que hi havia una vegetació natural i una vegetació artificial. Això es va treballar amb gent de Tau, d'una empresa de ceràmica, i es feien aquests tipus de treballs per arribar a uns prototips que permetien això, no? Que inclús hi havia gelosies, i aquestes gelosies foradades, més, bueno, això ja es veia, ja sabíem que això no arribaríem, sabíem que podríem arribar a tindre unes gelosies amb els jocs de cuina i d'estenedors i altres més massisses, que serien aquestes, on serien les plaques de façana ventilada. I això és el que es veu aquí una mica, hi havia tres colors, perquè era molt difícil fer gammes de colors dintre la ceràmica, però es podien fer tres colors, etcètera, etcètera, i fer una mica el que esteu veient aquí, veieu les gelosies de les cuines, i estenedors, etc. No? Vaig una mica ràpid per... Bé, això ara no ho entraré, hi ha una variació d'aquest projecte molt maco, quan estàvem fent aquestes plaques, vam pensar, home, aquestes plaques també poden ser un patró d'urbanitzacions per al projecte que havíem fet de Catalunya, i vam dir, home, doncs mira, hi havia una variació que no vam pensar, que era aquesta, que era un tipus d'urbanització a partir de la pròpia placa. I llavors, aquesta urbanització era maquíssima, no? Perquè donava uns edificis, uns habitatges amb pati, dintre, o sigui que sempre tenies com un espai obert, dintre un altre espai obert, i al final el propi, això era el pati de cada una d'aquestes imbricacions, i dintre hi havia uns elements tancats i un espai obert, que era el de la pròpia planta baixa. Aquests edificis tenien dues plantes, que és això que es veu, llavors la planta baixa tenia com uns contenidors d'usos i sempre tenies una part dura i una part blanda amb diverses escales, no? I era això, però no entraré en detall perquè faig una mica com l'Amadeu que va ensenyant altres coses, perquè és veritat que els projectes porten altres projectes, no? I en aquell moment vam dir, mira, doncs explorem, però tornant a veus, veieu aquesta cosa amb les diverses plaques i el projecte. Vam fer diversos collages per explicar que els collages que vosaltres feu també tenen un punt. Els collages no són il·lustracions, els collages són escenaris de vida. Nosaltres creiem, jo crec que vosaltres també, que l'arquitectura el que és maco és la vida que passa dintre i l'arquitectura és com un gran entorn. La idea de l'arquitectura com un objecte ha deixat pas a la nostra generació, dic la nostra, quasi tota la que hi ha aquí, a una idea de l'arquitectura com un entorn, com un escenari de vida, un entorn, i un entorn, quan parlo d'un entorn, és una geografia, un paisatge, un entorn, un campo de forces, i el que és interessant és que la gent és igual d'important que l'arquitectura, perquè sí, cosa que no passava amb una idea més objectual i més depurada de l'arquitectura. Llavors, això també implica que no és una moda, és una manera de veure la vida. I molts cops aquests col·legs tenen històries dintre la història. Aquesta és una, per exemple. Aquest era el meu nen petit, acabàvem d'adoptar-lo,
I la meva dona hi anava a veure uns amiguets dintre d'aquest nou edifici, guarderia, i aquí en canvi està el Vicente Guayar amb Willy Müller i dient, ai, Willy Müller, amb Vinny Mas, però no Willy, Vinny Mas i Vicente, todo esto que ves, serà un dia tuyo, no? I entonces tenia un punt com, això, bueno, es pot dir perquè són amics, eh? no hi ha problema, i tenia un punt com una cosa molt domèstica i una cosa molt èpica, no?, al mateix temps. Aquesta era maquíssima, havíem agafat tot d'amics, de gent de la nostra generació, aquesta Frank, l'Eduardo Arroyo, per exemple, està per aquí, amics que tenim comuns. Bueno, i dèiem, mira, pues, aquest espai de relació farem que la gent també parli entre ells i que siguin un espai d'aquest tipus. I es veia aquí molt clarament la intenció entre el cultiu natural de cebes i patates i un cultiu d'habitatges, no? Un cultiu d'habitatges i de programes. Una cosa es cultiva programes i una altra es cultiva cebes i patates, no? Però les dues coses poden cultivar, no? També veiem les galeries obertes amb aquelles malles, quasi que cosa que es pot fer a Sevilla i a València, amb els seus llocs, que és quasi no tindre ni tancament, per dir-ho d'alguna manera, entre la galeria i a l'espai de fora. Evidentment, aquí hi havia tancaments, però es podien obrir amb acordeon i deixar-ho molt obert, no? Que és això que es veu aquí, no? Aquí estic jo, mirant, i hòstia, jo també estic aquí com un poco chuleando, i veient aquesta situació una mica que hi havia aquí. I aquest era un collage que ens va agradar moltíssim, que és com les edades de l'amor. Perquè agafant aquesta idea de loop, es veia una cosa fantàstica, no? Que era dir, ostres, hay dos que se encuentran, no? Se enamoran, després se junten, després ja tenen nens, després els nens creixen i tornen a estar una altra vegada, es tornen a juntar i aquí ja, vellets, ja estan envejeciendo, no? Hi ha un punt d'aquells dibuixos una mica renaixentistes que tens les edades de l'hombre, no? Pues tenías las edades del amor, ¿no? Se conocen, se enamoran, se juntan, tienen hijos solos, vuelven a ser dos, envejecen los dos, ¿no? Tenía un punto de cuento. Esta idea de que las cosas pasan y que hay cuentos a la vida, ya lo vau mostrar vosaltres, hi han poesies, hi han coses inesperades també, les pots, si no veure-les perquè no l'has construït, projectar-les, no? I d'alguna manera això era interessant. Bé, i ara ve el moment, txan-txan, canvio, no? Canvio. Ostres, molt bé. Tot això tira endavant, perfecte. I llavors diu, va, molt bé, tot va endavant, tot, perfecte, però canviem de lloc. Com que canviem de lloc? Canviem de lloc, anem a un altre lloc de València, que és aquest, i canviem de situació. I llavors, canvia tot. Veieu que estaven fent-se fa 3 anys, o, bueno, tres és, jo diria més, potser ara, però el 2006, no, el 2007 és aquesta imatge, abans de la crisi. Ja s'estaven construint, s'estaven edificant... I explicarem la situació. La situació és que canvia completament tot i el lloc nou ja és real. I per tant, a partir d'aquest moment, l'encàrrec és real i per tant, es té que fer un bàsic i un executiu per un projecte de promoció d'habitatges socials segons la normativa i les regulacions d'habitatges socials. Etc. Cosa que, per exemple, el Fons Fagos no va entendre mai, perquè ell deia, bueno, yo quiero hacer lo que me dé la gana, pero usted tiene que cumplir la normativa de viviendas de protecció oficial, bla, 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 bla. I hi havia moltes tensions, perquè semblava un pla pilot, el típic d'Europanes a l'inici, que nadie... però al final es tenia que fer. Però el pitjor va ser que el Vicente va tindre que fer tot un nou pla intentant mantenir el límit aquesta situació. El nou solar era aquest. Claro, antes era este-oeste, por decir algo, ahora era sur-norte. Hòstia, antes era este-oeste, ahora es sur-norte, no? Canvia completament la situació. Abans era un solar llarg. Ara s'havia tallat com del 30%, no? Clar, aquelles rampes que podían funcionar haciendo unos loops del 8% para con todos los las, bueno, pues estaba súper trabajado, pues ahora ya no era tan fácil, ya no es allò que dices, no era directamente cojo y lo llevo. Después hi havia un tema que aquest era un projecte molt maco que el Vicente va intentar de mantenir els canals de rec, etc, donar-li tal, però clar, no era tan fàcil aquello de l'inici del gran pista deportiva, etc, etc. Bueno, al final la cosa va arribar així, no entrarem en detalls. Això, per exemple, és el projecte de Fons Fagos, que ja es veia que no es faria mai, Toyoito, que era l'escola, i hi havia diversos projectes. Hi havia Alejandro Saera, li tocava la biblioteca con les viviendes, seguia fent tal, i ostres, jo quiero este, perquè, per favor, no me compliquen. Etcètera, etcètera. Nosaltres vam tindre una sort, tinc que dir, una sort enorme, que veien que la dificultat del centre de dia de nens autistes era molt complicada i es va convertir en una guarderia normal amb habitatges. O sigui, això també canvia el programa,
Vale, això és un canvi important, és un canvi d'informació. No? Fins a quin punt un projecte pot mantenir l'estratègia interna, el concepte? Ens han acusat molt de conceptualistes. No? Això és una estratègia interna. Fins a quin punt les informacions canvien i pot canviar i té que canviar l'estratègia o la mantens? I aquest és un punt interessant que no entraré. Aquest el vam decidir mantenir. Hi ha moments que tens que canviar, completament. No? En aquest cas, Vinnie Mas, que tenia una torre, perquè alguns van convertir els seus projectes en torres, i em deia, no siguis burro, Manel, agafa una torre. Agafa una torre i deixa't de topografies i d'històries rares, perquè l'interessant és una torre gran i que doni, no sé què dir, mira, sí, però jo soy un romàntico, Vini, no, la verdad es que jo vull fer aquest edifici topografia, no sé què, tal, guà. Llavors, veieu que hi ha moltes torres. O sigui, no és que ell volgués, és que s'havien aparegut moltes torres perquè la comunitat valenciana, el govern va dir al Vicente, molt maco tot això, però hem de treure plusvalies i que tot esto, lo público, cueste cero, per dir algo. I que el privat, lo típic, no? De temes de compensació, etc. No? Llavors, jo crec que hagués estat molt bé densificar el límit, el bord, i crear un espai de transició entre paisatge i natura, o sigui, densificar els bords, crear un espai més de filtre, de transició també artificial, i després natura, o natura cultivada, perquè és natura i artificial, no? Però ja apareixien xampinyons d'aquest tipus que no permetien aquesta lectura tan clara, no? D'alguna manera on es podia també, s'edificava per crear més plusvalia, no? Però aquest espai que veieu aquí és el que mantenia una mica, diguem, el pla experimental aquest. Això era el nostre edifici, aquí hi havia encara el de Billy Murer, aquí el de Toyoito, i més o menys hi havia torres per la gent que no podia participar d'aquest tema més d'equipament públic i tal, dèiem, ja tens una torre de vivendes i s'acaba, no? Molta gent preferia això. Nosaltres diem, no, bueno, ja ens quedem amb aquesta cosa una mica híbrida perquè creiem, bueno, estàvem des de l'inici i ens ho creiem molt. De manera que l'edifici canvia, i vaig ràpid, però canvia totalment la seva distribució i la seva tal. De manera que es crea una cosa més real, que és, vale, tenim sur, el pati serà pati a sur, el nord l'utilitzarem per escales, accessos i estenedors, l'estenedor sorties al nord i tenies el teu estenedor exterior, tot el que és lavanderia i estenedors, tot això era la part d'aigües, tot això era un espai que dèiem habilitat, diguem, espais flexibles, i una fachada filtro, que és aquesta, on tenies com un espai de transició, diguem, uns balcons però amb forats, etc., que d'alguna manera et creaven un filtre per no estar tot el rato a sobre de la guarderia que tenia un pati i mantenir aquesta idea de pati-guarderia. Evidentment, això és la secció sostenible que permetia, a més, amb aquesta cosa de posar totes la part d'aigües exterior al passadís, tenia també una idea de ventilació cruzada perquè permetia aquesta idea d'efecte ximenea, etc. No? Aquí veieu el pati i aquí veieu una part de la guarderia. No entrarem en detall, però canvia completament aquella idea més, diguem, d'habitatges, entre tal, són més estàndards, més, bueno, amb un prototip, alguns són travessers com aquests i alguns són travessers a partir d'aquest nucli d'aigua que tens que sortir fora però que d'alguna manera es ventila a través de... Bé, i veieu que aquella idea d'un loop que te llevava a tots els nivells ja no pot ser i que tens una idea d'una rampa jardí que et porta a un nivell i crea aquesta idea, bueno, això són els habitatges, no entrarem, aquesta idea d'una guarderia amb un pati, que tu encara tens la idea d'una rampa, diguem, de recorregut i una rampa, diguem, una mica socialitzadora, diguem, de coberta verda, i arribes a un espai, que és aquest, que és l'espai d'habitatge, diguem, l'accés, encara que per dintre tu havies pogut anar per l'altre carrer, per aquí, diguem, a una part d'escala d'ascensor i d'escala de nucli. Diguem. Aquest seria el vestíbul per al nord, però si tu volies, podies arribar per aquí i arribaves a una sala comuna al primer pis. No? Llavors tenies com no estan dos halls, sinó un hall a baix, que és el hall que s'utilitzava, i un altre que és polivalent, que era una sala comunitària per fer reunions de veïns i coses d'aquest tipus. No? Bé, també canvien el propi perfil d'alguna manera de l'edifici, i no entrarem en detall perquè crec que ja ho enteneu, però aquí hi havia tots aquests filtres, i aquí era la façana nord, que era més tancada. Aquí es veu una mica. Clar,
Què està passant? Que tots aquests filtres, bueno, és que s'està això desmadrant. Tens aquesta escala, això permet uns espais exteriors amb panells que pensaven que podien tindre una mica aquella idea de natura treballant amb canyissos, i tenies aquella cosa de canyes i barro, tan fantàstica valenciana, que el barro era la ceràmica i la canya, pues, els canyissos, i permetia aquesta idea una mica de recuperar aquella idea que teníem abans, però d'una manera més real. No? Això també, en aquell moment, Alejandro Zaher estava fent-lo de Madrid, hi havia diversos exemples, i això no costava. De manera que aquí tenim la comparació, no? Entre l'edifici anterior, més, si voleu, conceptual, i un més real, que era el pla bàsic, això és el bàsic, i vam fer unes imatges per al bàsic, que eren aquestes, on més o menys es mantenien bastant les premisses del primer projecte, però una mica més, diguem, adaptades a la realitat. Bé, molt bé. Arribem a aquest punt, oh, que maco, perfecte, ostres, que hàbils que sou, que us heu adaptat, que perfecte, no sé què. Sí, ens diuen els clients de l'IBIMA, diuen, sí, però necessitem més habitatges. Hòstia, otro efecto, oh my god, no? O sea, primero, ya te han cambiado el norte-sur y te han hecho la parcela 30% más estrecha. Y ahora dicen, tenemos más habitación, ¿eh? Oiga, pero es que ya nos dijeron en el proyecto que eran 30 viviendas, con no sé cuántos. Sí, pero necesitan más. Sí, però necessitem més, és que si necessitàvem més haver-m'ho dit abans, perquè clar, la topografia empieza a no funcionar. ¿Ves? O sea, claro, no, vosotros subid dos plantes más y ya está. No, no, es que no funciona esto tan fácilmente subiendo dos plantes más. Entonces, li vam fer aquests dibuixos, una planta más. I vam fer, esta es una planta más. Y esta ya es una planta más, llevando al lema el tema a tot l'aprovechamiento máximo, con unos pilares aquí per... I ens van dir, ostres, que no ens agrada tant. A mi tampoc, no ens agrada tant, és que no pot agradar tant, perquè clar, l'estratègia era per a 30 dies, no sé què. Llavors, som capaços de ser flexibles, però té un punt, no? Som capaços. Arribarem a més habitatges, però, no? Llavors vam arribar a aquesta idea, que era, que a més va ser amb el Miguel Ángel Sala, cosa genial, que era que com l'estructura això tenia que penjar, ja anava bé fer una estructura una mica en arc, d'alguna manera, que permetia crear uns tensors, o sigui, tindre aquí un pilar, per dir-ho d'alguna manera, penjat, això creava un arc, aquest arc permetia posar 5 habitatges més per la prop, i crear una estructura de fuso que encara tingués aquella idea una mica d'alguna manera de perfil de relleu, no? De relleu edificat. I això és el que, d'alguna manera, s'havia de construir. Vam fer l'executiu, o sigui, és increïble, perquè és executiu i tot, eh? O sigui, increïble. Bueno, aquí estem tot al despatx, que havíem participat en aquell moment i tal, ostres, que bien, ostres, esto va ser l'hora de nostra vida, no sé quants. Vam fer aquestes coses, aquests eren les façanes per darrere, que no eren gens fàcils a l'inici, i al final vam eliminar totes les gelosies i tal, perquè era un lío, i també, i al final va quedar això una mica repartint... I amb això, d'alguna manera, semblaria que estem acabant, i de fet estem acabant ja, i no m'allargaré més. Bueno, efectivament, aquest projecte no... Bé, va quedar parat, totalment parat, no per nosaltres, va quedar parat tota l'operació, ha quedat parada completament, alguna torre s'ha fet, la crisi, etcètera, etcètera, també la pròpia situació valenciana, tota la situació que ja coneixeu, i la veritat és que en aquells moments ni tan sols sabem si està parat o no. Nosaltres deduïm que està parat i que no es farà. Sembla, ens agradaria que es fes, perquè era una de les poques operacions a tot Espanya, i és increïble, i avui que després de fer, crec que són milions de metres quadrats d'habitatge en aquest país, i milions de superfície edificada per habitatge i tal, no s'hagi fet ni una sola operació, no parlo d'un edifici, parlo d'un barri, experimental, pilot, quan dius... Teníem totes les condicions per fer-ho. Teníem totes fa 10 anys perquè tenim massa crítica creativa, gent interessant, tècnics, creadors, indústria per fer-ho. I que a França, que anaven més retrasats, s'hagin fet amb aquests anys, i es fan encara. I que i amics que tenim aquí, com Jacques Moussafir, parlaves abans, Perifèric, Jacob Marferlain, Duncan Lewis, han fet habitatges que eren aquests que estàvem dient nosaltres i que no els hem pogut fer. És una vergonya d'aquest país, i això no em sembla dir-ho, és una vergonya. I aquesta era l'única operació que podia, dintre unes condicions que dius, polítiques, que dius, com és possible que això pugui fer-se allà, no? Confio francament que aquest país sigui capaç, en els pròxims anys, de tirar endavant operacions d'aquest tipus. I no
parlem més de continuïtat urbana, de regulació i de isotropia social com a àlibis per dir que això no es pot fer. Es pot fer i es pot fer perfectament. I són condicions de vida més qualitatives, més imaginatives, més sostenibles, més refrescants i tot tipus. Jo he sigut vicepresident d'un consell, assessor del govern en desenvolupament sostenible, i he tingut que explicar aquestes coses per dir som capaços amb aquest país, ja no dic en tot Espanya, quan dic aquest país parlo de Catalunya, evidentment a Espanya parlaria el mateix, de poder fer operacions que són més sostenibles, simplement, perquè són més innovadores, i això ja és importantíssim, perquè són més qualitatives, perquè tenen un punt ambiental, un punt de respecte al paisatge, un punt de respecte a l'aigua, al sol, a la capacitat, a la mixicitat social i a la mixicitat distributiva. Però per acabar estem a 3PA i faig una petita corol·lari de 5 minuts. Total, no es pot fer aquest projecte, es tira endavant i tal, i bueno, tenim aquesta idea una mica pena, hòstia, tal, la natura, aquesta hibridació, pam, pam. Teníem aquests... Llavors, en un moment donat, al Fòrum 2004, ens conviden, bueno, havíem sortit a triats en un concurs i tal, aquí està el Pere, que bueno, sabrà aquelles coses que passen al Fòrum, i de repent surt la capacitat de fer aquell edifici. No? I la veritat és que nosaltres vam guanyar el concurs amb això. O sigui, vam guanyar que dèiem, bueno, home, podem tindre un tipus d'habitatge una mica en franges, amb la part tal, ja veieu, la part habilitada, i unes coses que eren un short vermell, eren extensions de la vivienda fora de la vivienda. Eren com pequeños estudios, pequeños edículos, que a partir del corredor i d'aquesta entrada de verd, això rosa, arròs, eren prolongacions discontínues d'un habitatge. Ja tu podies dir, home, doncs mira, el meu fill, no sé, i eren de lloguer, no? Per tant, podies llogar temporalment i dir, ostres, doncs agafo un estudi, no sé, era una mica complicat de gestió, ho entenem, i això no es va tirar endavant, però això va ser el que vam guanyar, i llavors es va tirar endavant això. I això va ser l'avantprojecte del projecte. I això sí que es va fer amb l'Ajuntament, estava gent molt, bueno, la veritat, maquíssima, i vam fer una cosa que era una gran crugia central de tots els equipaments, cuines, banys i tal, allà, totes les parts d'aigua, i això quedava dos franges que en teoria eren netes, després tu les dividies amb els, diguem, els mobles i les divisions que necessitaves, no? Però en realitat eren dos espais habilitables, i l'altre era l'espai habilitat, no? I això vam dir, bueno, doncs mira, parlant amb l'avantprojecte, un altre cop és molt similar al de València, no? Fem un avantprojecte per l'Ajuntament, tal, es treballa, estàvem aquí el Frank, teníem la mateixa mansana, te'n recordes de tot això? I vam dir, mira, o fem això, que és més plàstic, després resulta que l'han hecho los amigos Achu Gaman i Andrés Cano, és molt similar, no? O fem una cosa més paisatgística i fem que la coberta sigui una coberta comuna, etcètera, etcètera. Bueno, total, canvia todo. Oh my god, mira, la gente dice, lo vendemos a una promotora que se llama Gepro y lo hacéis con esta promotora, ¿no? Hombre, sí, pero, o sea, pero el proyecto no lo habíamos ganado. No, no, tenemos que... Sí, pero ahora tenemos unos altres clients. Hostia, cambia todo otra vez, ¿no? Y llavors, aquí es un altre de canvi d'estratègia, perquè sí que es manté d'alguna manera, es manté d'alguna manera realistíssima i de gran oficio les idees que teníem, però ja es perd aquella idea de, evidentment, la de dispositius exteriors i discontinus fora, i la de massa tal, que no habilitable, no, és una cosa més d'ofici, d'ofici, que és el que ens han inculcat aquests anys, ja ho sabem, l'ofici jo també tenim, però hi ha una part que és la façana que diu, no, esto no puede ser, esto es demasiado no sé quants, i clar, es treballa amb un tema de finestra. Clar, aquí no hi havia finestra, no sé si veieu, és temes d'espais filtres, amb uns tipus de paraments gràfics, etc. I aquí es treballa amb finestra. Finestra, que clar, és una cosa... Hòstia, és que el tema de la finestra és com... del forat finestral, és com una cosa que... Tal. Llavors, la història és com trobar una pixelització que permeti, clar, que aquí són els dos espais que permet, diguem, obrir a l'exterior, i aquí doncs, les finestres es pixelitzen, d'alguna manera, per crear una espècie de... Nosaltres diem, no, vamos a hacer más que un edifici, un seto, un macroseto, que és com un seto d'un jardín, no? Digamos, i entonces, pues, como el edificio son 15 viviendas, que estava equivocadíssim tot el tema
de el que podria ser la densitat en aquell lloc, però això ja no era culpa ni nostra, ni d'Argepro, ni de nadie, era un tema d'equivocació de planificació, perquè la cosa que es veia una cosa baixa, aquí no parlaré d'altres, està el del Frank, Carles i Xavi, que era un, que tenien poquito más, i vam intentar jugar, i va ser molt maco, ara aprofito i no sabia que venies, però va ser molt maco, perquè intentàvem dintre de tot crear guinyos entre nosaltres, no? Dime, ostres, va, pondremos nosotros, ellos decían, pondremos un poquito de verde y el azul del otro y no sé qué, y farem una mica, no? Cosa que és maca, també, perquè els arquitectes normalment són molt autònics, però aquí va ser molt maco, no? I llavors, a lo que vaig, bueno, pues com fer tot això, i vam acabar amb panels 3PA. Panels 3PA, que lo digo porque ya que estamos en este entorno maravilloso, pues acabo amb aquest punt, perquè van ser panels 3PA. O sigui, així està clar, panels 3PA de colors diferents, cosa que no era fàcil, perquè clar, sembla molt fàcil, però en el fons era una gama de verdes, digamos, tipo Pantone, no sé què, que no era tan fàcil trobar amb els panelats habituals, que normalment tenen un verd o dos verds i tal, però aquí dèiem, no, tenen que ser com grados de verd i tal, i ho vam arribar a fer. Tinc que dir que la promotora va intentar també buscar altres alternatives, la veritat és que la millor era aquesta, i bueno, és una façana ventilada, normal, funciona, de fet funciona, i segueix funcionant, i aquestes són les últimes fotos, ara, aquesta senyora, tal, bueno, no té més història, té aquest punt. Té aquest punt també d'intentar, aquest moment, pues, crear unes baranes, bueno, una mica, un poco cañizo, digamos, d'alguna manera. I aquesta cosa m'encanta, que és que aquest edifici agafa tota la seva esplendor quan tenia la Fira d'Abril allà al costat, perquè com en el fons és un estampat. Clar, el maco d'aquest edifici és que sigui un estampat dintre un món d'estampats, no? Que és això, no? Que es un edificio como esto, ¿no? Hostia, esto es como genial, ¿no? Entonces, este es el momento mágico de este edificio, es como el momento Amadeu, que realmente es que el edificio ahí coge valor, ¿no? Si no agafa un altre valor, que és que intentàvem nosaltres, jo crec que també el del Frank i tal, donar un punt de color i d'alegria a un espacio que la verdad es que es bastante triste y bastante terrible, ¿no? Però en el nostre cas, ja no parlo de vosaltres, el nostre tenia aquest punt interessant, un poco raro, cuando llegas parece una maqueta gigante, pero en el fondo es que es un seto, ¿no? Y es esto. Este es el, mira, el de yo. Y aquí, un otro, ya es la última imagen, digo, claro, foto mágica también. El alcalde hablando con Zaha Hadid en una visita al foro. Y en el fondo, digo, figura y fondo, figura, fondo, fondo sobre figura, ¿no? En el fondo, siempre queda el fondo. Que en el fondo lo más importante es el fondo de las cosas, ¿no? La veritat és que ens va encantar aquesta imatge, ens la va enviar un amic nostre que es diu Bebo Ferlito, i diu, Manuel, fíjate. A més, és que la tia va com de verd, no? Una cosa? I dèiem, en el fons, sent una operació que un podria no explicar gaire, també, perquè ara no entrarem i tal, perquè és una cosa d'ofici i tal, igual, amb tot el que... Té un punt que Federico Soriano a vegades parla de certes obres, que és un punt d'humilitat tranquil·la i de fondo, no és el fondo i no figura, que tampoc està malament i que d'alguna manera té que veure amb aquest punt de veure la vida amb un cert humor, que és el que jo crec que també ens uneix bastant el NUC i nosaltres, que és que l'arquitectura, més que impositiva, tindria que ser dispositiva, no? Tindria que ser disposta, tindria que ser d'alguna manera una cosa que em va dir Toyohito. Un dia diu, mira, vosaltres no sé si fer tal, però la vostra arquitectura és very gentle. I jo penso, hòstia, gentle, no? Quería decir muy amable. I dic, hòstia, pues es fantástico, a lo mejor es gentil. Pues si nosaltres podem fer una arquitectura que sigui amable, amable en algun sentit, potser no és genial ni tal, però si és amable, jo crec que té a veure amb la civilització, no? I aquest punt sí que crec que la compartim, que tingui una cosa, una más traviesa, más juguetona, menos conceptual, però té un punt de voler ser alegre, d'alguna manera, i diguem positiva, no? Positivadora. I amb això acabo, i amb aquesta imatge, pues, no sé, deixem aquí la cosa. Vale. Bueno, perdoneu que... Hòstia... Què? No, que m'he passat una mica.
Doncs escolta, preguntes, comentaris... El micro és vostre, eh? Això... Què fem? Com ho fem? Bueno, sí, potser després amb una cervesa la gent s'anima més. Treu això. Com es fa? Com es fa? No, a veure, tu has comentat jo algun detall, eh? Jo és que hi ha moltes, jo us veig moltes similituds, tu ho has comentat, Manel, però clar, jo mentre anàveu explicant, jo pensava, potser amb l'explicació d'avui, no? Com que tu has anat més al territori d'alguna manera, no? Després acabant en l'edifici, i l'amadeu més en un edifici concret, doncs potser no es nota tant, no? Jo crec que aquesta idea de que sou propositius, de positius, de fins i tot de treballar amb no tant amb allò que tens a mà, com amb altres conferències que hi ha hagut aquí, no? Sinó amb lo quotidià, però vist des d'un altre punt de vista, no? De ser capaç de posar l'edifici amb la Fira d'Abril davant, no? O algunes fotos que ensenyava l'Amadeu, no? De coses supercutres, no? Entre cometes, i com agafant-li doncs, allò positiu de la cutrez, no? Però a part d'això, tu has fet un comentari un moment que has dit que jo no hi havia caigut, que dius els collages, no? A l'hora de fer els collages, que sí que és veritat que té una similitud, no? Jo ho aixecava més a que, bueno, a que, com que havíeu treballat junts o bueno, de l'època de quaderns, és una manera de fer, no? Molt d'un moment determinat, però que seguiu fent-la tots dos, cadascú la seva manera, no? I llavors, mentre anàvem passant les imatges, pensava que clar, els NUC veig que tot ho converteixen, jo no sé si a priori o a posteriori, en diagrames, no? O sigui, sou una cosa, o sigui, tot ho teniu, les hores, els segons, els minuts, això és una exposició i pum, i posar un diagrama de cada peça, com... Ostres, jo pensava, jo no ho faig això, no? quina feinada, o no, o potser és una feinada fer-ho a l'inici i després facilita molt les coses, que em sembla que en algun dels casos és això, eh? Però jo crec que després hi ha també un... No? Una perversió de que us agrada fer diagrames i feu diagrames de tot, no? Fins i tot per fer la conferència heu fet els minuts, no? Que havien passat, etc, etc. I tu en algun moment no has ensenyat tants diagrames, sé que en alguns casos hi són, però has ensenyat un moment que has dit, mira, aquest edifici, fins i tot hi ha un moment que el propi edifici es converteix en diagrama, no? Llavors m'agradaria potser que parléssiu d'aquesta relació amb els diagrames, si és que té alguna importància, potser no, però jo, que crec que és diferent si en tots dos casos. Eh? Perquè tu volia... Videograma. Exacte. No, perquè jo pensava, és veritat que em semblen molt, molt... Clar, jo conec més a l'Amadeu, però ara generalitzo, perquè jo pensava, quan ho explicaves abans, dic, ostres, em semblen molt, però hi ha un punt que és fantàstic vostre, que és aquesta cosa de, l'altre dia lo decías, de l'home con rayos X en la... Jo tinc la impressió que aneu per la vida veient la poesia, però al mateix temps amb gran precisió. O sigui, sou molt precisos i al mateix temps teniu la capacitat, aquesta precisió, de convertir-la en sorpresa o en imprecisió o en indeterminació, no? I aquesta cosa és molt difícil de fer, no? Com ser indeterminat i tal. Però ells fan diagrames i el Federico Soriano un dia parlant, que també li agrada molt el tema dels diagrames, pels programes, i per la precisió, i em deia que nosaltres fem, i és el que deia dir, ideogrames. Nosaltres no fem diagrames, realment, fem ideogrames perquè això és veritat, jo aterrisso algun projecte i necessito anar al concepte molt ràpid. I l'altre dia m'ho deien, és que tu eres un conceptual, com diciendo que era malo, i pensava, pues sí, un conceptual, sí, no? No sé, som així, necessitem que hi hagi una espècie de criteri d'acció sintètic que no és un conceptual en el sentit del conceptualisme, sinó que és el que agafa una informació, la sintetitza com aquell plano que has fet de tot, pues, no? És com un inductor i això és com una espècie de criteri estratègic que et porta endavant. I com és una estratègia i com és un mapa de batalla, es pot fer un ideograma, no? Diguem, d'alguna manera és un mapa de batalla, el pots crear en un logo, que és la mínima informació sintètica, no? Llavors ens costa més fer aquests diagrames que són molt més perversos i tal, que són molt més precisos. Perquè ells tenen una precisió que a mi m'encantaria tindre, també és veritat.
I no sé, jo et deixo perquè, bueno, hi ha moltes coses de tal, però que és veritat que en aquest punt no sé què volia dir més, però ja ho recordaré. No, no, sí que, els diagrames sí que ens encanten, però no, i ens ho han dit més d'un cop, de dir, esteu malament, no? Però, de fet, tu has dit la paraula precisió ara. Jo, per exemple, nosaltres dos, jo sóc més de parlar, l'Humberto no és de parlar tant, però ell té molta més precisió que jo. I de fet, el que dibuixa millor, no, millor i més, és ell. I per tots els dibuixos, a part dels diagrames hi ha una cosa que és bastant paral·lela, que és que les seccions, per exemple, quan les dibuixa ell, ell s'inventa unes històries, no? Bueno, com el seu món. O sigui, va fent seccions i va dir dins les personetes, no, perquè m'imagino que aquest passa aquí, passa això, això que us passa al collage. Vull dir que sigui aquesta condició, però el diagrama no és, també ho veiem d'una forma, no sé, molt natural o tècnica, o saps? No és una malaltia. Bueno, bueno, vull dir que no és, o si és malaltia és de naixement, aquesta és com natural. Sí que és veritat que amb el Federico vam fer una investigació d'un número de fissures per buscar diagrames i vam fer i tal, i sí, però això era el 2001, crec, que clar, fa, no, sembla una cosa molt de llonsis i fa 12 anys que fa 12 anys que ho veiem de llonsis, imagina't. Però sí que és una manera de treballar, passa que també perquè hem treballat en moltes exposicions, que és un tema de que mous 200 peces de caràcter diferent i tenim aquesta persecució conceptual de dir com això li donem un cos, és a dir, no una darrere l'altra, sinó com buscar estratègies. Ara el que ens agrada són les estratègies ocultes, o sigui que és l'últim capítol d'aquest. Com que hi ha un ordre darrere les coses ocult, que la gent que ho veu no ho percep, però que nosaltres el controlem, que està allà darrere com organitzant determinades coses, no? És que la paraula que utilitzes, que és estratègia, però clar, perquè no és composició, com has dit, això no és la comida supertal, que és una composició, dius, és més un procés dinàmic. No? Però, com ho dibuixes, això? Claro, però és una estratègia, perquè una batalla com la dibujas, no? La dibujas haciendo un mapa de batalla, és a dir, una estratègia. Llavors, el que jo volia dir avui és que hi ha estratègies que són genials i s'adapten i funcionen perquè són conceptes, quan nosaltres no fem conceptes capritxosos, són conceptes estratègics. No? Aquí toca esto, pam, pam, perquè resulta que el programa, el lugar, y no, todo esto encaja y pam. Però te canvia la informació i, clar, és una estratègia informacional, no? Perquè una estratègia és un procés d'informacions. No? Si et canvien quatre informacions bàsiques, aguanta l'estratègia, no aguanta l'estratègia, i aquest és el punt. No es fa composició, també podríem dir. Però és que nosaltres no sortim de composició, seria el mateix, eh? I estaríem parlant d'una composició que et canvia en tal i qual, això és el que t'ensenyen a l'escola, claro. Si la composició canvia tal, això ja es trobava, no? Però és que l'estratègia també em passa, no? Si canvien, ostres, aquí el Napoleón havia hecho una estratègia de mapa de talla cojonuda, tal, tot va molt bé, i de repente no llega ell, i no llega el Grouchy, i s'acaba Waterloo, perquè tot va molt bé, però resulta que ja no va bé perquè hi ha unes informacions que canvien. Llavors, aquest d'avui us he ensenyat un procés que més o menys aguantaven les coses, més o menys, eh? Amb totes les crítiques, ara no era una lliçó. Si hagués estat estudiants, us he dit com no aguantaven. Però hi ha processos que no aguanten, però en absolut. És que tens que canviar completament la batalla, el mapa de batalla, no? La tens que canviar. I és perquè treballem amb estratègies. Treballem amb estratègies, aquestes generacions, perquè treballem amb processos dinàmics i informacionals en sentit no estàtics. I per tant, la manera és aquesta. Una altra cosa és que es converteixin en situacions estàtiques, per el que sigui, però treballem amb això. I sí, per nosaltres és la manera natural d'organitzar, no? Això, d'estratègies complexes, i sempre és una cosa que ens preguntem, com podem dibuixar aquesta situació aquí? Hi ha una altra cosa que també, que de fet no és que ens uneix, a part de que ens uneix moltes coses, diguéssim, no? De fet, som nosaltres els que hem après més de vosaltres que de... No. Home, sí, per contacte, no? Però hi ha una cosa... No, tinc que dir que ara, us diré una cosa, l'Amadeu va ser fonamental, l'Amadeu i tal, però mai ha treballat a quaderns, ha treballat a... Però al despatx no, al despatx has treballat amb dues maquetes, no? Ah, sí, poca cosa. Bueno, no, però que al revés, t'ho dic amb un gran respecte, perquè no és que hi hagi aquí un discípulo i tal, que el que hi ha és molta complicitat. Sí, i jo crec que hi ha una cosa que és dir perversitat o de fet la falta de respecte, que abans jo parlava dels vells, la tenim sobre els nostres propis edificis, a vegades. I tu ho has explicat, al final, acabant aquest edifici, volent dir, bueno, no? No sé, i nosaltres ens passa una mica el mateix. No, jo li tinc carinyo, però no sacralitzo. Sí, li tenim carinyo, però jo crec que aquesta cosa com de relativitzar el respecte, o sigui, tampoc, no?, perdre el nord. I és una cosa que fa que
que, no sé, que te'n puguis enriure una mica, i llavors et fa que no vegis l'objecte com una cosa, no, puri, bueno, tu deies, com ho deies, pura, no? Pura, no, depurada. Depurada, no, sinó una cosa que és més un suport perquè hi passin coses, i per tant, i nosaltres dins d'aquesta cosa també hem fet el gamberro, per això que dius de com s'adapta un projecte a un altre, fa un any o així vam fer un concurs i vam presentar un edifici, un projecte. I llavors ens va agradar molt l'edifici que ens va quedar, com, no? I és que vam fer que el segon concurs vam presentar el mateix, canviava tot el programa, però, sí, va, sí. Però va ser el mateix, i vam aprofitar el mateix collage, la mateixa planta, de fet, vull dir, el mateix, i funcionava de collons. Vull dir que la idea és que ho vas en plan gamberro per provar, per dir, a veure com, de fet, nosaltres vam passar d'un edifici a Saragossa amb una Eivissa. Però i un era una estació d'autobusos per la, no sé, per la universitat i l'altre era un centre cívic, però és que funcionava. El centre cívic era molt millor que l'estació d'autobusos. Sí. Ho havíem fet per una estació d'autobusos i quedava però fantàstic. Però perquè però has de tenir una certa distància, perquè com no li agafis massa carinyo a l'edifici de l'estació d'autobusos... No, però jo crec que això que sembla contradictori, perquè mira que podria ser una contradicció amb el que deia, no? Que necessita una estratègia... Però com és abstracte, a millor les informacions d'un altre lloc i tal, les conformacions del joc, jo te diu, bueno, pues oye, mira, esta estrategia funciona, i no és un prototipo, perquè després la cosa hace así, no? Però a mi particularment sempre m'ha interessat molt, per això ja deu ser formació meva de petit, el tema dels sistemes i la capacitat de crear particularitats, especificitats i sistemes, no? Com ser matemàtic i ser poeta, no? Com ser travieso y disciplinado, no? Com ser... I tot esto, el sistema és la disciplina i digamos, la particularitat de contingència és la indisciplina, és la travessura, és la tàctica i l'estratègia, no? Llavors, això crec que és molt interessant i que té que veure amb molta manera de fer, no nostres sols, sinó d'unes generacions, que, generacions parlo bé, que estan treballant amb aquest sistema, que estan treballant amb coses que no són compositives en el sentit de dissenys, sinó... I clar, això ja per acabar, quiere decir que hi ha impureses. Jo estic convençut. Ostres, però jo de cada un de vosaltres que conec, molts de vosaltres, és que, bueno, no sé, aquella casa teva, tal, que està en una... però el que és bonic també és que hi ha una pèrgola de canyís, o que no sé què... No hi ha una cosa de depuració d'objecte, com dir-te, allò minimal, clean i super... puro, no? No, no, és que l'objecte és que tiene que ser una situació contaminada, oberta a la gent, a la tal, al niño que dice, pues papá, no sé quantos, o lo que sea, no? I això no vol dir informalitat, ni vol dir tampoc superficialitat. Jo crec que té a veure amb la capacitat de crear escenaris de vida i no objectes purs. Ja, no sé. I, bueno, i per això també, pues, a vegades funciona que puguis canviar i tal, i no... Bueno, además también es un tema de ley de vida para... Sí. Y también porque nos gusta mucho hacer ejercicios a los dos. Y a Federico, amics comuns, y yo diría que incluso aquí en otros amics comuns, de dir, hostia, cuando deies concursos, también es con dir, ah, una cosa maca, que yo deia un día, ens agrada més, yo creo que a los dos, jugar que competir. Y participar más que ganar. Tiene un punto... Y esto... Tiene un punto de amateur, por desgracia, en el sentido... pero hay gente que compite para ganar y otros compiten para jugar ellos con ellos mismos. No contra los otros, sino con ellos mismos, contra ellos mismos. Jo crec que la vostra arquitectura i els vostres concursos és perquè competiu amb vosaltres mateixos, contra vosaltres, per forçar-vos. No ho farem més, doncs. No, però és que hi ha gent que competeix contra els altres, no? Juga per guanyar els altres. I a mi m'agradava quan era petit jugar per demostrar-me a mi que podia jugar, no? Però no ho sé. Sí, sí, no. Aquest és l'error que ens passa, no? Ja, ja. Bueno, doncs, algú s'anima, no? Bueno, doncs ho deixem aquí i ho fem. Seguim la conversa al darrere amb una cerveseta. Eh? Vinga, gràcies.